Bé, bona tarda a tothom. Com podeu veure, la lliçó inaugural la vam fer amb una persona excepcional, en Jordi Coca, i ara fem la lliçó de cloenda amb una altra persona excepcional, que és la Margarida Arizeta. I com heu pogut, si us hi fixeu, doncs, la presentació la va fer la Montserrat Bacardí, el Jordi Coca, i ara em toca doncs, presentar la Margarida Arizeta, de manera que complim totes les quotes de rigor. Bé, la Margarida Arizeta és professora de la Facultat de Lletres de la Universitat Rovira i Virgili, és professora de Teoria de la Literatura, va ser membre del col·lectiu d'escriptors Ofèlia Drax, amb el qual va publicar contes a les obres col·lectives SF, Boccato di Cardinali, Misteri de Reina. Ha publicat nombrosíssimes novel·les, algunes de les quals adreçades al públic infantil i juvenil. He calculat una vintena, més 12 dedicades a literatura infantil i juvenil, que és un nombre important. També és autora de novel·la negra i de ciència-ficció, dos dels gèneres petrolians, per excel·lència, que hem parlat aquests dies. I entre els darrers títols que ha publicat, voldria destacar El pou dels maquis, que bé, que uns estudiants meus doncs, em van parlar en una entrevista que et van fer, Bandoler del 2014 o La filla esborrada del 2017. De literatura infantil i juvenil, entre els darrers títols podríem esmentar Cita a la paret de gel o Els cais de les sirenes. Entre altres premis ha obtingut el Premi Víctor Català de 1980 per quan la pedra es torna fang a les ales, a les mans, el Sant Joan de novel·la de 1982 per Un febrer a la pell i el Barcanova de literatura infantil i juvenil de 2013 per El vol de la papallona. Com a investigadora de la literatura també ha publicat nombrosos treballs, estudis de literatura i edicions crítiques, entre les quals caldria destacar, si més no, una tria del Calaix de Sastre, de Baró de Maldà. És membre del Consell de Redacció de Serra d'Or, de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, del Centre Català del PEN, de l'Associació d'Escriptors, etc. A mi m'agrada molt tot el que diu Margarida Arizeta en el documental que hem citat aquest matí, Trencant l'oblit, perquè d'una manera molt sintètica ajuda els estudiants a fer-se una idea de quin tipus de literatura fa Pedrolo. I a més fa una defensa nítida de la literatura pedroliana i del conjunt de la seva obra, que bé, almenys en les classes és molt útil, no? Passar aquest documental perquè els estudiants es fan de seguida una idea del que és la dimensió Pedrolo. Per aquest simposi la vam convidar per fer la lliçó de cloenda. La nostra idea és que fes una revisió de la vigència de Pedrolo en les lletres catalanes, però ens va dir no, totes les lletres catalanes actuals no. Ho faré, però. Ah, sí? Al final... D'acord. I ens va dir, no, ho limitarem a la narrativa, però bé, sí. Però bé, li agraïm moltíssim perquè sabem que és una feina important. Bé, també volem agrair la resta de ponents que han intervingut aquests dies, ahir i avui. I aprofito que ara tinc la paraula per agrair, potser no ho vam fer, com que som així tan anàrquics, no ho vam fer en el seu moment, però voldria agrair a les institucions que han participat en el simposi, que han fet possible aquest simposi, que malgrat que no hem pogut pagar dinars ni cafès ni res, doncs com a mínim hem aconseguit poder pagar la contribució que cada ponent fa en el simposi, i en aquest sentit voldria agrair a la Societat Catalana de Llengua i Literatura Catalanes, a la Institució de les Lletres Catalanes i també a la Universitat Autònoma, al Departament de Filologia Catalana i tots els col·laboradors que han participat en el simposi, la Fundació Pedrolo, l'Ajuntament de Tàrrega, el PEN Català, l'Associació d'Escriptors i diria que no me'n deixo cap. Bé, doncs gràcies a aquesta col·laboració, cadascú dins de les seves possibilitats, doncs hem fet que aquest simposi sigui ja una realitat. I sense més preàmbuls passo la paraula a la doctora Margarida Arizeta, doctora i escriptora Margarida Arizeta. Com vulguis. Moltes gràcies, bona tarda i gràcies per convidar-me. Malgrat el terror inicial, vaig pensar que sí, que provaria d'aventurar-m'hi a veure què en surt. En aquestes alçades del simposi, jo no us descobriré res.
M'he anat convencent a mesura que feia i desfeia versions de la meva intervenció des de l'inici de l'any Pedrolo, com una Penèlope que s'adona que ha anat massa de pressa a teixir el discurs. A les primeres versions encara s'escoltaven els ecos d'un clam repetit al llarg dels darrers 28 anys. Un autor oblidat, un escriptor desconegut. Però a dia d'avui ja no hi puc tornar sense sentir vergonya de no haver fet bé els deures. Perquè Manuel de Pedrolo viu entre nosaltres. I com aquella mare que els botxins provaven de destruir a totes les bèsties de càrrega, reneix tossudament en cadascun dels tu que n'agafa el relleu, fins i tot sense saber-ho. La llavor que va plantar és fonda i potent i ningú no pot silenciar-la. Encaro la meva intervenció, doncs, any Pedrolo, any Capmany, des de la finestra de qui mira alguna cosa en efervescència, en ebullició, sense ànim de fer-ne un balanç ni de predir el futur, sinó solament amb la intenció de descriure un paisatge. Per fer-ho, he consultat el que s'ha publicat sobre Manuel de Pedrolo els darrers 10 anys, en alguns casos 15, i he encastat una quarantena d'escriptors, els més joves dels quals encara no tenen 30 anys. Comencem pel títol de la meva conferència, que tindrà en compte la literatura en general i no només la narrativa. Què vol dir ser vigent? Pedrolo és un clàssic de la nostra literatura? Forma part del cànon i com a tal és estudiat a les escoles i universitats? Pedrolo es llegeix? Qui el llegeix i per què? Provaré de respondre-ho. Manuel de Pedrolo va tenir una posició central en el camp literari català als anys 50. Tal com ens explicava en Joan Triadú, visitava Carles Riba alguns diumenges a la tarda, tendia ponts amb els altres escriptors i encara no el coneixia ningú. Tal com deia en Joaquim Moles, el van consagrar tres crítics. Rafael Tasis, que representava l'establishment, Antoni Vilanova, per la universitat, i Josep Maria Castellet, des de la Nova Crítica i el món editorial. Ja el tenim al cànon. Però llavors Pedrolo talla amarres i es traça un camí propi. No para d'escriure, de provar tècniques i de conquerir lectors. No fa el que toca, no visita qui toca. Castellet li retreu la imaginación desbordante i la tècnica com un malabarismo. I els mandarins del realisme històric arrufen el nas. Hi ha un Pedrolo clàssic o canònic, doncs, que és el dels anys 50. Després hi ha el Pedrolo referent dels escriptors dels 70, prolífic i renovador, punyent en les seves actituds polítiques. La universitat, per dir alguna cosa, el troba mecanicista. El tercer Pedrolo, el més llegit, el dels premis i la literatura popular, el que arriba a les escoles i fa populars la ciència-ficció i el gènere negre, encara s'allunya més de la centralitat i del cànon. Això ho explica molt bé en Jordi Castellanos, el tercer dels vídeos de la sèrie de Manuel de Pedrolo, amb el temps obert. El que n'hagin dit la Maria Aurèlia Capmany, en Jordi Coca, en Jordi Arbonès o l'Antoni Monné Jordà, no incideix gens en la posició de la crítica culta i universitària del segle XX, perquè tots tres, tots quatre, parlen des d'una posició descentrada del camp literari des de fora de la universitat. El que n'hagi dit i n'hagi escrit en Jaume Vidal Alcover, que és el que em sembla que l'ha llegit i l'ha entès millor, tampoc no compta perquè Jaume Vidal Alcover va ser un professor universitari marginat. Però fem atenció a les tendències del segle XXI. Les darreres aportacions universitàries sobre Pedrolo estudien la imbricació entre l'obra i l'ideari polític independentista, el Pedrolo negre, juvenil i de ciència-ficció, o el Pedrolo traductor. Res a veure amb el debat clàssic del segle XX. El Manuel de Pedrolo del segle XXI. Deixo, doncs, de banda el relat del cànon, perquè a la universitat ja no s'estudia només això. En aquestes alçades de la història, trobo molt més útil parlar de patrimoni literari, entès el concepte de patrimoni com el llegat que una col·lectivitat considera valuós i que és més ampli i satisfactori pel que volem observar que no pas el concepte de cànon que utilitza la història literària.
perquè el que interessa de Pedrolo als historiadors de la literatura no és el mateix que li valoren els traductors o els autors de teatre, els receptors de poesia, els narratòlegs o els lectors. N'hi ha tants tipus de lectors i tants Pedrolos. Hi ha el Pedrolo complex i el Pedrolo senzill, el Pedrolo culte i el Pedrolo dels gèneres, el Pedrolo eròtic, el que inclou el sexe en els seus textos sense eufemisme, el que escriu sobre l'homosexualitat quan el tema era un tabú. Hi ha un Pedrolo de les prohibicions i la censura, el que denuncia el sistema, el Pedrolo independentista, i encara hi haurà un Pedrolo pels mestres, pels qui fan turisme cultural i gaudeixen fent rutes literàries o visitant cases-museu. Totes aquestes facetes, i encara d'altres, formen part d'una manera o altra del Pedrolo patrimoni. Un Pedrolo polièdric i polifònic, que ja no és només a les mans de la crítica culta, sinó que pertany a diversos sectors i grups socials, amb interessos diferents i per motius diferents, que s'hi acosten no perquè sigui clàssic o canònic, sinó perquè el consideren valuós. De manera que quan parlem de Pedrolo tenim, com a mínim, l'autor i la seva biografia. Seria el Pedrolo de les rutes turístiques i escolars, el novel·lista, l'autor de teatre, el poeta, l'autor canònic o no, l'experimentador, el traductor, el professional de les lletres, l'intel·lectual compromès i polemista, l'independentista, el creador dels gèneres populars contemporanis en català, el referent i el mestre. Vegem de quin Pedrolo parla cadascú quan n'ha parlat en els darrers 10 anys i de quina manera l'entenem o l'entenen els autors actuals. L'autor i la seva biografia. S'han publicat diversos dossiers monogràfics sobre l'autor. Serra d'Or ho feia el novembre de 2005, és a dir, que me'n vaig més enllà dels 10 anys, que es deia 15 anys sense Pedrolo. L'any 2015, amb motiu dels 40 anys de Joc Brut i els 25 anys de la seva mort, tenim dossiers monogràfics a Serra d'Or i al Temps. I es presenta el documental Manuel de Pedrolo, Trencant l'oblit, ara en parlaves, amb l'aportació d'amics, estudiosos i crítics. Jo diria que aquest documental marca una frontissa. Amb aquestes iniciatives sorgeixen un munt de preguntes. D'una banda, l'acadèmia tira pilotes fora quan se li retreu el poc interès, i de l'altra, es constata que l'escriptor Pedrolo és força més viu del que semblava en alguns àmbits de la cultura que fins aleshores s'havien desestimat o fins i tot menyspreat. Tenim en aquest mateix apartat el Pedrolo dels epistolaris. En parlava aquest matí l'Olivier Gassol amb molt d'encert. Una font d'informació que em sembla que cal aprofitar per estudis futurs. Després dels que va publicar en Xavier García l'any 2011, apareix la correspondència entre Manuel de Pedrolo i Jordi Arbonés. L'interès per aquest Pedrolo més privat, més reflexiu i més íntim, es confirma amb la creació de l'espectacle Radicalment Pedrolo, Aquesta nit tanquem, que encara enguany representa la companyia de teatre Cassigalls de Juneda. I les biografies. Aquest any en Sebastià Benassà ens ofereix un manual de supervivència sobre l'autor i l'Abel Savalla una biobibliografia. En els darrers anys, la Fundació Manuel de Pedrolo s'ha encarregat del que Benassà anomena la vida virtual de l'escriptor. Ho hem vist entre ahir i avui. L'espai web de la Fundació n'ordena des de l'any 2005-2006 el patrimoni biobibliogràfic, coordina iniciatives i en proposa els espais de memòria, el Castell de Concavella, la Ruta Espartàrrega i la reivindicació de la Casa de l'Escriptor. Avui el regidor no hi és, no? El novel·lista i també el contista. La història de la recepció ens diu que l'obra més llegida de Pedrolo, un autèntic bestseller, és el Mecanoscrit del segon origen. I la història sol tenir raó, diu en Xavier Serrahima en un article molt interessant de 2015. La novel·la s'ha portat al cinema, a la televisió, s'han celebrat aniversaris que han servit per fer homenatges a l'autor i sovint ha servit també perquè algú es pregunti qui és aquest home que lluitava contra el sistema i que va escriure tant.
Amb el temps, la idea que el mecanoscrit és una obra menor o fins i tot el pitjor Pedrolo s'ha revisat o està en vies de revisió. En Xavier Serrahima enumera els mèrits d'aquesta novel·la i la descriu com una autèntica novel·la d'aprenentatge, magnífica, que supera el judici del pas del temps i, malgrat els comentaris displicents que n'ha fet la crítica oficial, la defensa. Trobo que té raó. Potser mai no entrarà al cànon, perquè té la doble lacra de néixer marcada com una novel·la juvenil i de ciència-ficció, pel capdavall, tal com dèiem ahir, que potser desmereix Sant Exupéry que tothom li hagi llegit El petit príncep. Què en diuen els autors, aquests 40 que han volgut dir coses de Pedrolo? M'interessa i molt el novel·lista, l'artista capaç de forgar fins a les últimes conseqüències l'essència dels humans, diu en Joaquim Carbó. En Jaume Cabré diu: m'admira que cada novel·la sigui un experiment narratiu diferent. Em fa l'efecte que volia mostrar un ventall de tot el que es pot fer i encara no s'ha fet en literatura catalana per fer-la avançar. M'agrada Si són roses floriran, Des d'uns ulls de dona, Unes mans plenes de sol. Quina traça tenia posant títols. En Rafael Vallbona busca l'autor de les novel·les de gènere negre, diu, i les que tenien un fort missatge social i polític. En Lluís Llor li agrada la facilitat de plantejament i l'erotisme latent de les novel·les, un aspecte que també menciona en Ricard Ruiz Garzón. L'Anna Maria Moreno reclama l'atenció per al Pedrolo de relat curt. Són diversos els autors que se'n reivindiquen lectors: Jordi Font Agustí, Sergi G. Uzet, Salvador Massip, Susana Hernández. En Jordi Massó els tenia de model en les seves escriptures adolescents. En Damià Verdera diu que li agraden més els relats que les novel·les. L'autor de teatre, en Francesc Foguet, parla de l'actualitat d'aquell teatre que, tal com escriu Martínez Gil, té peces dignes de qualsevol altra literatura europea i demostra que la idea que Pedrolo és un autor críptic, complicat o difícil és un tòpic quan se l'acosta als instituts. Però, ja ho hem vist, el teatre de Pedrolo apenas s'hi representa actualment. En els darrers anys, des de l'estudi d'en Joan Ortiz de 2001, que parlava d'un corpus desconegut quan parlava del poeta, i un article de 2005, apenas s'hi ha trobat testimonis d'interès per la poesia discursiva de Pedrolo. La poesia concreta, en canvi, és més viva que mai. En Xavier García i l'Isidor Cònsul n'havien parlat el 1993 i en Ramon Salvo havia fet un pròleg a Tàctil l'any 1994. El 2015, un article d'Anna Maria Moreno Benmar ens ajuda a situar aquesta obra i a entendre, per exemple, la presència d'obres de Pedrolo en una exposició sobre Guillem Viladot a Agramunt, el 2013, i a partir d'aquest mateix article i anant a la Glòria Bordons, a fer-nos veure com Pedrolo no era un que passava pel damunt de la poesia concreta, sinó que en tenia uns fonaments teòrics importants. Se n'han fet propostes adreçades a l'ensenyament i en Josep Miquel García n'ha tornat a parlar en un article a inicis d'aquest any. L'autor canònic, o no, el model. Aquest Pedrolo és l'espineta clavada al cor dels pedrolians. El debat estètico-canònic interessa a tots aquells que elaboren manuals i programes universitaris i continguts literaris de batxillerat. És el Pedrolo que suscita la polèmica a l'entorn de si és el contingut polític de la seva obra, sobretot independentista, el que l'aparta del cànon, si ho és la seva voluntat d'experimentar amb els models i la tècnica, o si ho són les seves incursions en els gèneres anomenats populars. Però també és interessant de resseguir, pels estudiosos de la recepció, l'afany de Pedrolo de discutir amb la crítica del seu temps i tractar-la de cul d'olla. I també es cau en aquest apartat l'interès de tots aquells que s'acosten a l'obra de Pedrolo des d'una perspectiva d'estudis culturals i que posen en qüestió els criteris i usos convencionals del cànon. A les portes del centenari, en Francesc Foguet escrivia: el seu nom és encara incòmode pels mandarins de la cultura. La seva immensa obra s'ha reduït a una ideologia o a un títol menor i s'han abandejat olímpicament el caràcter polièdric i la riquesa estètica que conté. Defugint el debat del cànon, que segurament és estèril, o agafant-lo de través, en Víctor Martínez Gil va publicar el 2015 un article que també citava ahir la Maria Dasca via
Skype, on diu: si Pedrolo ha estat reeditat com un autor de gènere és perquè en realitat és un autor de gènere, un dels més grans que hem tingut. A mig camí entre l'alta cultura i la cultura de masses, ens parla d'un Pedrolo mid-cult i proposa deixar de banda una recuperació integral de Pedrolo i decantar-se per les obres de l'autor que permetin aquesta lectura. I trobarem, diu, un escriptor que ens va proporcionar un enorme cabal de formes narratives i teatrals, en aquest cas amb peces dignes de qualsevol alta literatura europea, un escriptor que va retratar el món asfixiant del poble català i que va parlar universalment de la llibertat i de l'intent d'aconseguir-la, un escriptor que ha influït com pocs en la narrativa posterior. L'Anna Maria Moreno Benmar fa notar que les obres de l'autor que més es reediten van adreçades majoritàriament als estudiants de secundària, ja ho sabem, i les obres en prosa, diu ella, pertanyen a dos gèneres concrets, la ciència-ficció i la novel·la policíaca. Cita també: els professors haurien d'emprar el corpus de la literatura juvenil pedroliana, inclosa a les col·leccions juvenils, com a passarel·la UAM per presentar l'autor en tot el seu abast. Quan a l'Anna Maria Villalonga, comissària de l'any Pedrolo, li pregunten per què l'autor no té el reconeixement acadèmic que es mereix, aquest no és l'Anna Maria Villalonga, ja ho veieu, eh? Diu, la seva vinculació amb els gèneres populars, la seva veu d'una sinceritat crítica sense fissures, la seva voluntat de transgredir a tots nivells, no van ser fàcils de pair a mitjan segle XX, quan des de l'èlit intel·lectual es defensava la idea que per prestigiar la literatura en llengua catalana havien de conrear bàsicament allò que hom considerava alta literatura. Arribats en aquest punt, hauríem de fer notar que la pregunta de per què Pedrolo no té el reconeixement acadèmic que es mereix no acaba d'estar ben formulada, perquè de reconeixement acadèmic Pedrolo en té, i molt. Què en diuen els autors? Diu, la seva radical actitud política i nacional, la seva professionalitat i la descoberta de la literatura nord-americana que va promoure el van convertir per mi en el model d'escriptor professional català sense complexes, modern i popular, el que jo aspirava. Això ho diu el Rafael Vallbona. La figura noucentista, encarcarada, elitista i antiquada de la Rodoreda era el passat, Pedrolo el futur. Vallbona, jo no dic res. Avui jo trobo que hem triat el dia encertat per recollir aquesta frase del Rafael Vallbona. En Jordi Massó diu, per fer un símil musical, Bach a la seva època era considerat un compositor retrògrad i més aviat poc influent, i ja sabem la consideració que li tenim tres segles després de la seva mort. Ho deixo aquí. L'experimentador. Fa anys, l'Antoni Montner Jordà, i ahir, ens va donar les claus de la sèrie Temps obert, un dels projectes que Pedrolo considerava més importants de la seva obra, jo també l'hi trobo. Hi ha una llarga sèrie d'autors que han seguit, hem seguit, el camí de Pedrolo que experimenta amb els gèneres i les formes narratives, tal com ho recullen amb estudis i articles Martínez Gil i Moreno Bernard. A la publicació d'aquesta conferència doncs hi ha totes les referències, les notes, els noms dels articles i tot això, però he pensat que avui, en aquesta hora de la tarda, la cosa havia de ser una miqueta més lleugera. A la nostra escriptura més recent, i sense ser conscients de si hi ha o no la petja de Pedrolo, es detecta un corrent d'escriptors que busquen el joc, el gust per la subversió, el pastitx, l'experimentació. En parla Borja Begunyà quan anomena tota una constel·lació de propostes estètiques que insisteixen per mitjà d'estratègies diverses, diu ell, en la seva condició d'artifici, del gust pel relat metaficcional i la reformulació i el joc de variacions sobre el gènere. I cita, entre altres, obres recents de Marc Pastor, de Jordi Massó o Enric Herce. Alguns dels autors citats han participat en homenatges o jocs d'escriptura pedrolians. Què en diuen els autors? En Jaume Cabré, que les incerteses de 2015 reconeixia «soc pedrolià», diu que li agraden més les novel·les on no hi ha un excés d'experimentalisme. Semblava que es veiés obligat a tastar totes les possibilitats d'experimentació.
m'agrada el padrolo narrador més que l'experimentador, diu. A mi, en canvi, m'apassiona l'experimentador, el que convida a buscar camins i formes de transitar-los, el que ha donat peu a molts corrents de la literatura catalana contemporània. El traductor. La tasca de Manuel de Pedrolo com a traductor i introductor d'autors, gèneres i tècniques a la literatura catalana ha captat l'atenció de la Facultat de Traducció i Interpretació de la Universitat Autònoma, que l'ha tingut ben present en les seves activitats i recerques dels darrers anys. Per exemple, el número 14 de Quaderns, revista de traducció de l'any 2007, dedica una part del seu dossier al Pedrolo traductor, amb articles de Francesc Parcerisses, Joan Fontcoberta, Ricard Ripoll, Alba Pijuan, que aquest matí ens parlava. El mateix any també li dedica un espai la revista Visat, amb articles d'Alba Pijuan i Carme Ballús. La Montserrat Bacardí l'estudia i en dirigeix treballs, i entre els quals remarquem la tesi doctoral d'Alba Pijuan, Manuel de Pedrolo, traductor de poesia, llegida el gener de 2016 a la Universitat Autònoma de Barcelona. La universitat no s'interessa per Pedrolo. Doncs bé. També han abocat el Pedrolo traductor als estudiosos del gènere negre quan s'han preguntat què va significar la cua de palla. Tenim el llibre de Jordi Canal i Àlex Martín de 2011 i el 2017 l'Albert Gené i l'Àlex Martín escriuen articles sobre aquestes traduccions. Què en diuen els autors? Susana Hernández remarca: va fer una gran tasca de difusió, conreant molts gèneres, però sobretot traduint Kerouac, Dos Passos, Salinger o Faulkner, entre d'altres, les seves lectures. La Montse San Juan diu: gràcies a la cua de palla vaig accedir a novel·les de gènere americanes, de Hammett, per exemple, en català, que vaig llegir quan es publicaven. En Jordi Masó i Rahola diu: la feina que va fer per la col·lecció La cua de palla va ser extraordinària. Vaig conèixer Chandler, un dels meus escriptors de capçalera, gràcies a les traduccions d'aquella col·lecció. I en recordo les lectures en una tenda de campanya a la llum d'un fanal de Campingàs. I com suposo que molta altra gent. I el pedrolià Jaume Fuster, amb la pipa, també el recordo, buscant negrots que volguessin escriure novel·les com aquelles en català. El professional de les lletres. En Xavier García ha retratat Pedrolo com un home que vivia només per la literatura. Pedrolo entenia la feina d'escriure com això, com una feina, que li procurava subsistència material, però que, com a bon treballador, procurava fer-la el millor possible, deia Jaume Vidal Alcover. És el que va practicar Jaume Fuster i que avui dia encarnen escriptors com en Sebastià Benassar. Va escriure com un posseït i va traduir. La vida que feia hi ajudava. Treballava fins a les 2 de la tarda en qualsevol cosa, corrector editorial, informes comercials per una agència de detectius, venedor de fruita. Menjava ràpid i es tancava a llegir fins a 4 llibres a l'hora o a escriure. No viatjava, no tenia vida social, escriu en Carles Geli en un article de 2015. L'intel·lectual compromès, el polemista. El compromís de l'escriptor amb el seu temps, amb la causa de les classes oprimides, amb la llengua, és un dels aspectes més comentats de la seva biografia. Les circumstàncies polítiques dels darrers anys l'han fet aflorar com un referent. En podem trobar documentació abundosa al llibre d'en Xavier Ferrer, del 2016, que ens ha parlat aquest matí. La seva actitud indoblegable s'ha posat com a exemple, de manera que no ens ha de sorprendre trobar-lo al web lluitadors.cat amb una pàgina pròpia. Què en diuen els autors? M'interessa l'intel·lectual que és Pedrolo, és a dir, el professional de la paraula que més de l'obra l'utilitza per incidir en la societat, diu l'Antoni Monné Jordà. M'atreu el rigor del raonament. Potser menys l'afany de discutir els seus crítics, cosa que els allunya de l'obra i en perjudica la valoració. Tot això és de l'Antoni. M'atreu el seu inconformisme, la seva individualitat, el seu posicionament, diuen Sergi G. Uzet. Sempre he pensat que moralment els autors de ficció, a part d'entretenir, hem d'ensenyar amb el dit les misèries i mancances polítiques i socials del nostre temps. M'agrada com a escriptor i m'agrada com a personatge, diu Salvador Masip. No li feia por córrer riscs. Es va mantenir fidel als seus ideals, malgrat que en alguns moments no fossin ben vistos.
En Jordi Tomàs diu: sabia fer caure màscares i desvetllar consciències. L'Alícia Gili: de vegades penso que si visqués seria de la CUP, perquè deia les coses clares. La Susana Hernández: la seva figura em resulta propera, semblant a la del meu avi matern, que era de la CNT FAI. La Mireia Llinàs, que és dels més joves que parlen de Pedrolo, diu: era un tio reivindicatiu i això sempre és molt valent. L'independentista, perquè això ja va, són paraules majors. La conjuntura política actual ens ha fet veure un Pedrolo proper, que al seu temps era minoritari i quasi desconegut. Allò que dèiem, en tot solat, no. L'aportació més important al coneixement d'aquest Pedrolo és l'obra de Xavier Ferrer Trill, ja n'hem parlat, Manuel de Pedrolo i la Nació, que abasta de 1957 fins a 1982. És una biografia politico-literària que explica la relació entre el context polític, l'autor i les obres que escriu a cada moment, i de quina manera bona part d'aquestes obres tenen una càrrega política molt gran. És a dir, ens ajuda a contextualitzar-les i a contextualitzar la lectura actual de Pedrolo. En els últims anys, doncs, hem buscat aquell novel·lista que parlava de nosaltres contra les prohibicions i els límits i era profeta perseguit i denostat per dir alguna cosa que havia de venir. L'octubre passat, això ho vaig comentar ahir en una tertúlia al final dels actes, durant i després del referèndum vam llegir a classe, amb els alumnes de segon, totes les bèsties de càrrega com una novel·la actual, encara que funcioni sempre com la metàfora d'un genocidi amb valor universal. L'independentista de Pedra Picada, escriu en Francesc Foguet, detectà de seguida l'estafa que suposava una immodèlica transició espanyola, sobretot respecte al règim d'ocupació que patien els països catalans. Vaticinar lúcidament els anys 1980 les falses rutes d'un autonomisme que conduïa a uns atzucacs estèrils, com ha passat, i en canvi apostar per una defensa de la identitat fins a les darreres conseqüències. Cita d'en Francesc Foguet. Què en diuen els autors? En Jaume Cabré n'admira el seu compromís amb Catalunya sense fissures. En Josep Francesc Delgado diu: en aquest país hi ha hagut escriptors marginats per les seves idees polítiques. Els dos casos més sonors són Pere Quart i Pedrolo, el primer per les seves crítiques a Jordi Pujol i el segon perquè argumentava l'independentisme quan el partit de Pujol no n'era. En Jordi Font diu: tinc la sensació que era un franc tirador. La Mar Bosch: Pedrolo era un combatent en temps en què convenia fingir que tot anava bé. En Carles Molins: no cal dir que el seu compromís i tossuderia són un model. Trobo, però, que en alguns casos la seva faceta independentista ha estat utilitzada amb el risc de tapar-li la faceta d'escriptor, que és inconmensurable. El creador dels gèneres populars contemporanis en català. L'Antoni Moner Jordà ens ha fet adonar del gruix i la importància de l'obra de ciència-ficció de Manuel de Pedrolo, tal com en Jaume Fuster el reivindicava des de la novel·la negra. Pedrolo desitja normalitzar la situació de la literatura i la llengua catalana per arribar al màxim públic possible i l'eina que empra amb èxit és la literatura de gènere, diu l'Anna Maria Moreno Benmar en un article de 2014 publicat a la revista Ítaca, un article que marca època en l'àmbit de la recerca universitària. En aquest text situa Pedrolo, article i tot el monogràfic dita que volia dir, en aquest text situa Pedrolo com el pare de la novel·la negra catalana. La seva tesi doctoral li dona arguments per parlar de la literatura juvenil i de ciència-ficció de l'autor i valorar-la en la seva justa mesura. L'Àlex Martín Escrivà diu que no s'entendria la novel·la negra catalana sense Pedrolo, com no s'entén la nord-americana sense Hammett o la novel·la policíaca britànica sense Conan Doyle. L'any 2012 va escriure: el gènere negre i policíac als Països Catalans fou considerat com una literatura d'entreteniment i divertiment,
catalogat de paraliteratura i desvinculat del gènere novel·lístic en majúscula. Rafael Tàsis, Manuel de Pedrolo i Jaume Fuster són, per aquest ordre, la tríada d'escriptors que van constatar que era possible escriure novel·les negres en català i de qualitat. És des dels gèneres populars que han sorgit nombrosos homenatges i jocs literaris a Manuel de Pedrolo i en recullo uns quants dels darrers 10 anys. L'any 2014, pels 40 anys del Mecanoscrit, la Societat Catalana de Ciència-Ficció i la revista Núvol van organitzar el joc d'escriptura 40 anys del Mecanoscrit, Alba i els 40 Pedrolos. La revista va publicar els 40 textos, no us penseu que va ser fàcil, eh? No, fàcil d'aconseguir-los sí, però fàcil de fer els textos no, perquè eren 40 textos de 40 caràcters escrits per 40 autors. I tu els havies de comptar, eh? Dius, no, és que en tens 39, és que en tens 41. Va haver algú que es va passar. Al seu torn, Sebastià Benassà publicava, els podeu trobar pel Google, s'hi pot accedir fàcilment i és la mar de divertit. Al seu torn, en Sebastià Benassà publicava Temps de la creació a la revista digital Paper de vidre, també sobre el Mecanoscrit. El 2011, és a dir, abans, en Jordi de Manuel havia publicat Nit del segon origen, el llibre Tombes i lletres, i inseria de manera aparentment casual els títols de 10 obres de Pedrolo en frases del text. Més endavant va seguir el mateix procediment a Mans negres, un recull de 7 relats de gènere negre on camufla el títol d'una obra de Pedrolo en una frase de cadascun dels relats. Pot ser que fins al tercer potser no te n'adonis, dius, ui, això és de Pedrolo, llavors tornes enrere i trobes els altres títols. En Salvador Massip hi juga a Quina gran persona i a Herba negra amb Ricard Ruiz Garzón, que també publica un conte petrolià a la revista Catarsi. Damià Verdera aboca Crèdits humans al llibre de relats Fauna animal i jo mateixa hi jugo amb Introducció a l'ombra, a la meva darrera novel·la, que és Quimera. Què en diuen els autors? El cel obert... Bé, és un cel obert del Xavier Ricardo Trigo que ens va fer per al Festival de Novel·la Negra el Bifassany. Diu, dins del gènere negre, a Pedrolo li interessa el subgènere de la crook story, aquell que posa en entredit els fonaments socials a través d'un personatge que per culpa de les circumstàncies opressores comet un crim o un robatori, diu l'Àlex Martín Escrivà. L'obra de Pedrolo és esgarrifosa en aquest sentit. Pedrolo va obrir molts camins dins la narrativa popular. L'Andreu Martín diu, ell va captar l'estil estructural del polar donant una dimensió a la novel·la negra catalana essencialment diferent de la literatura castellana del mateix gènere. En Ricard Ruiz Garzón diu, crec que la narrativa de gènere en català li deu molt a Pedrolo. És un dels seus màxims referents i crec que ha ajudat a crear generacions de lectors joves amb el massa denostat Mecanoscrits. La seva influència va més enllà, però per mi només aquests dos fets l'haurien de situar com a punt d'inflexió. En Jordi Masorraola diu, de Pedrolo m'ha atret sempre la reivindicació dels gèneres i la necessitat que a Catalunya hi hagués literatura policíaca i de ciència-ficció. Soc molt fan de Pedrolo, diu en Salvador Massip. En Jordi Cervera, de fans d'aquests incondicionals, així. En Jordi Cervera li fascina aquesta capacitat, cito, aquesta capacitat per produir una sorprenent quantitat d'obres de tots els gèneres mantenint un nivell de qualitat i l'aposta per la literatura de gènere en un temps complicat. L'Alícia Gili apunta, tenia una clarividència sociològica comparable als grans clàssics com Huxley o Bradbury. El referent. Nombrosos autors actuals en reconeixen el parentiu, en la redacció d'obres concretes, en la tria del gènere o de l'estil. Se'n parla als articles citats de Martínez Gili, Moreno Benmar o el llibre de Sebastià Benassà. L'Antoni Montner Jordà explica, sense poder-ho evitar se m'enganxava en coses seves, fins al punt que mentre he escrit l'he deixat de llegir perquè no m'influís. L'Andreu Martín diu, jo havia llegit Joc Brut, mossegar-se la cua, algú que no hi havia de ser. Van ser obres com aquestes i com la de Jaume Fuster que em van animar a escriure.
Una de les novel·les de Manuel de Pedrolo que més em va agradar va ser Falgueres Informa, on se'm donava una dimensió humana tant del detectiu privat com del que podríem anomenar baixos fons, encara que no es tractava d'una novel·la de gènere. En Joan Cavaller diu que una de les seves primeres obres de teatre, L'Espiral, exercici d'autofàgia, de 1990, té com un dels seus referents l'obra pedroliana, molt particularment, Homes i no. Pedrolo és el meu pare literari, diu Carles Molent. Carles Molent, em censurarà perquè és aquí. És la fascinació, la sorpresa. En Josep Francesc Delgado diu: a mi potser em va ajudar a definir-me com un rara avis, que és el que és un escriptor català conegut per novel·les situades a l'Himàlaia. Recordo que quan vaig escriure Si puges al Sagarmata, un editor català em va dir que estava boig i que el públic català només llegiria Els viatges a peu de Josep Maria Espinàs perquè el situava a Catalunya. Per a molts autors, Pedrolo és el mecanoscrit d'una lectura adolescent. Però per a d'altres, com la Mercè Masnou, per exemple, el mecanoscrit és l'inici de la curiositat pels temes, els gèneres i les tècniques. Diu: jo encara no tenia els 14 anys i em vaig sentir molt identificada amb l'Alba. La meva tirada cap a la ciència-ficció i la fantasia van agafar impuls a partir d'aquí. Hi ha casos en què podríem parlar d'ecos de Pedrolo, encara que no hi hagi reconeixement literari ni filiació directa. En Jordi Masorraola remarca: a mi també m'agraden els experiments. Enric Herce explica que només n'havia llegit el mecanoscrit quan era adolescent i diu: el meu reencontre amb Pedrolo ha sigut amb el procés de contradicció suficient recentment editat per Orsini Press. Em va descobrir un Pedrolo sorprenent que en un ambient oníric aconsegueix barrejar referències pictòriques, metaliteratura i demonologia amb escenes dignes de les pel·lícules S dels 70 i aconseguir que tot plegat funcioni. Conclusions. A la vista del que he recollit i de tot el que sóc conscient que em deixo, perquè, ja us dic, he mirat articles a la premsa, articles especialitzats dels últims 10 anys, de vegades fins als 15, per veure si a algú li interessava Pedrolo, doncs, a banda del que he recollit i de tot el que sóc conscient que em deixo de banda, no acaba de ser veritat que Pedrolo sigui un escriptor oblidat. A dia d'avui són matèria d'estudi en l'àmbit universitari el Pedrolo canònic, que abasta una part molt petita de la seva obra, el traductor, el conreador i impulsor dels gèneres populars, literatura juvenil, relat negre i de ciència-ficció, l'autor de poesia concreta, l'intel·lectual compromès. Hi ha també iniciatives universitàries, privades i institucionals encaminades a fer conèixer la figura de l'escriptor a través d'espais de memòria, rutes i activitats didàctiques adreçades als diversos nivells de l'ensenyament i el turisme cultural. Ahir podíem transitar pel castell de Concavella, per exemple. Hi ha editors disposats a publicar-lo. Al llarg dels anys s'ha forjat i consolidat un Pedrolo polièdric i polifònic que actua com a punta d'iceberg i assenyala el gruix i densitat de la seva obra. Si això no és més general, profund i estable, gosaria dir que és per culpa dels temps líquids que vivim. O potser és per causes polítiques, perquè la literatura catalana no és prou sentida com a necessitat en tant que estem mancats d'un estat propi. I ara, l'any Pedrolo. Durant l'any Pedrolo, la universitat revisita l'autor per partida triple. Ho fa en aquest simposi a càrrec de la Universitat Autònoma de Barcelona i l'Institut d'Estudis Catalans i ho farà a l'octubre en unes jornades organitzades per la Universitat de Barcelona i la Universitat de Lleida. També és i serà present en 9 festivals de novel·la negra i aneu a saber quants altres. I al final de l'any s'hauran reeditat almenys 23 de les seves obres. La comissària de l'any Pedrolo, l'Anna Maria Villalonga, ens recordava:
La producció de Pedrolo, que abraça tots els gèneres literaris, de la poesia al teatre, del conte a la novel·la, dels articles als dietaris, no te l'acabes mai. El camp per recórrer és inabastable. La immensa majoria dels escriptors enquestats a principis d'any, una quarantena van contestar, declarava que l'ha llegit i força. Un 26% dels nascuts entre 1969 i 1980 i un 20% dels nascuts després de 1980 només n'havia llegit el manuscrit. No n'hi ha cap que no n'hagi llegit res i n'hi ha força que diuen que enguany el rellegiran. Què hem de llegir i estudiar de Manuel de Pedrolo? Les obres canòniques de la literatura culta o les que encara ens parlen obertament malgrat el pas del temps? Deixeu-me repetir que aquest debat és inútil, perquè més enllà de l'alta cultura i fins i tot de la literatura mid-cult, Manuel de Pedrolo és canònic amb una bona llista de títols per a la ciència-ficció i una altra llista per a la novel·la negra, i en aquests àmbits se'n riuen de les prescripcions de l'alta literatura. La literatura catalana actual no seria la mateixa si no fos per la seva acció com a escriptor, com a traductor, com a introductor de tècniques narratives, com a creador dels gèneres populars en català. Quan parlem de Pedrolo no es pot parlar només del cànon, sinó que en tot cas s'ha de parlar de diversos cànons i fins i tot d'una voluntat aferrissada de travessar-ne les fronteres i les imposicions. La història és tossuda i el devenir dels pobles de vegades posa davant dels ulls dels acadèmics allò que generacions anteriors s'han entestat no veure. Pedrolo, entre l'alta cultura i la literatura popular, o el Pedrolo mid-cult, és viu i les seves obres són i seran revisitades des de múltiples iniciatives i opcions, perquè les seves aportacions són clau en moments crítics de la nostra literatura. Que la collita d'enguany el consolidi més encara i les reflexions serveixin per assegurar-ne la continuïtat. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Margarida, per tota aquesta panoràmica tan àmplia que ens has ofert dels molts Pedrolos. Si no en teníem prou amunt, ara resulta que en tenim molts. No? Bé, encara tenim un quart d'hora, per no estar bé previst, però com que anem bé de temps, tenim un quart d'hora per si algú vol formular alguna pregunta o vol fer alguna observació o un comentari a propòsit de tot el que ens ha dit la Margarida Arizeta. Sí, bé, jo només volia destacar que és molt d'agrair que tot i que això és un debat dins d'un debat acadèmic i universitari i tot això, i institucions catalans, que hagis invocat sobretot autors de les noves fornades, o sigui, autors de gènere, autors marginals, autors de gèneres populars, o sigui, que realment que dona més a vegades en aquests casos es patia això, doncs aquell això que va dir l'altre, en canvi que has fet un treball de camp realment meritori de buscar això, opinions i figurar-les, opinions per tot arreu, que és el que dona valor de testimoni actual. Sí, vaig pensar que quan se'm demanava la vigència, per això em vaig espantar quan em van demanar aquesta intervenció, que el que se'm demanava era la vida de Pedrolo entre la gent d'avui dia. No? Aleshores, tot i que jo em sento més còmode anant a remenar arxius i bibliografia, doncs vaig pensar que no em podia escapar de buscar el Pedrolo viu entre la gent que ara escriu, no? I no la gent de la meva quinta, per entendre'ns, sinó entre aquesta gent que ja és dues generacions més jove. I en aquest sentit, clar, va ser fantàstic rebre les respostes que vaig rebre i aprofito, ja que ha sortit això, per dir-vos que, clar, en un article no m'hi caben totes aquestes respostes perquè són ja quasi que fan un llibre, i algunes, doncs, entre coses molt interessants, doncs, hi ha reflexions banals, i el que he fet és agafar-les, no les tinc totes penjades, però posar-les en un bloc
i per tant seran consultables a internet i posaré la referència a la publicació de l'article perquè es pugui accedir directament a quin és el testimoni d'aquests 40 autors, doncs, que es declaren d'alguna manera opinadors o fins i tot fans de Pedrolo. Bé, en la panoràmica que has fet has parlat de molts Pedrolos i el que em preguntava jo mentre ho estaves explicant és quines facetes, quins són els àmbits que caldria promoure més perquè Pedrolo fos més llegit. Perquè, esclar, aquí has parlat del patrimoni, la manera d'enfocar-ho des del punt de vista del patrimoni literari, les rutes literàries, les visites d'escoles, etc. Quins són aquells àmbits perquè Pedrolo pugui arribar a ser més llegit, no només pels lectors joves, sinó pel lector en general? Clar, a veure, jo tampoc... especialista en aquest com aconseguir que la gent llegeixi i llegeixi Pedrolo, no? Seria fantàstic si jo t'ho sapigués respondre. Però en aquest sentit trobo que estic fent polèmica amb el Jordi Coca d'ahir en el sentit que jo he presentat en part els putxinel·lis de Pedrolo, els putxinel·lis sobre Pedrolo, és a dir, aquest fer banalització de la imatge de l'escriptor, aquest he posat, no sabia encara que ho diries, però mentre ho estaves dient estava pensant en la diapositiva del cap gros, no? Aquell que surt amb el cap gros de Pedrolo o amb aquella falla de València, no? Que el tocats pel foc doncs, es converteix en una falla, esclar, tocats pel foc, doncs a tocar pel foc, a la falla de València. Per tant, aquesta part podríem dir de putxinel·lis sobre l'autor, aquesta banalització, d'una banda és poc seriosa si parlem de literatura, però d'altra banda jo diria que és una manera també de marcar com una mena de llum, com una mena de focus sobre la figura de l'escriptor. Hi ha escriptors boníssims, importantíssims, que no tenen aquest llum encès al damunt a través del qual la gent s'hi pot acostar. No? Llavors, ja sigui a través d'un cap gros, ja sigui a través del manuscrit, ja sigui a través d'una ruta literària al castell de Concabella, d'una excursió, d'un entrar a internet i trobar... jo trobo que són portes d'accés, perquè no tothom és igual i no tothom busca el mateix a l'hora de llegir, i a mi em sembla que l'important és aconseguir que hi hagi algunes icones de Pedrolo que funcionin i que aquestes icones ens portin a la seva obra. I aleshores el grau de complicació i de complexitat que busquem doncs ja dependrà del que nosaltres vulguem trobar. Per exemple, doncs saber que hi ha un Pedrolo senzill, un Pedrolo lúdic, el Pedrolo de... Ai, no sé, mossegar-se la cua, el Pedrolo del manuscrit, hi ha un Pedrolo senzill, però hi ha un Pedrolo dius, escolta, jo que sóc professora de teoria literària, jo per exemple xalo amb la sèrie Temps Obert. No? Temps Obert, hi ha formulacions que van des de... Tu parlaves del segon principi de la termodinàmica, jo d'alguna manera sóc fan, estic fascinada per una proposta que va fer Leibniz, que és la teoria dels mons possibles, que desenvolupa Umberto Eco i que després formula l'Obermeyer d'Oechel, és a dir, que tota la formulació teòrica sobre els mons possibles, a mi em porta, per exemple, doncs, amb estudiants universitaris, dir, anem a experimentar amb el temps obert de Pedrolo. De quina manera això, aquesta formulació dels diversos possibles, de les diverses variacions sobre un real, doncs es pot formular literàriament. Clar, depèn del que hi busquis. Per mi és fonamental tenir allà uns agafadors, unes icones, que Pedrolo sigui visible, sigui present, i per un sigui el manuscrit, pels altres sigui la ruta literària. Jo penso que hi hauria d'haver una ruta literària per Barcelona, hi hauria de, però potenciada, eh? I no sé si cada setmana se n'hauria de fer una, o cada mes, o cada tres mesos, però la ruta de Barcelona hauria de ser la de Joc Brut, i és, no? Yes. Que sí, hi és. Doncs bé, aquesta... Podem proposar la Colau, que clar, ho tingui en compte. Aquesta ruta de Joc Brut doncs, s'hauria de potenciar. I llavors, a través d'aquests agafadors, jo penso que s'arriba el llibre. Perquè el llibre, avui dia, cada vegada és més difícil de col·locar. I em sap greu, jo també feia llibres. Si algú té alguna proposta, també, sobre com promoure la lectura de Pedrolo...
Jo volia incidir en la qüestió del gènere, perquè a mi, que sóc un enamorat de la literatura fantàstica, sempre m'ha fet gràcia això de parlar de literatures de gènere, perquè, clar, dius, vol dir que els que consideren literatura de gènere, la ciència-ficció, la fantasia o la novel·la negra, vol dir que ells també estan llegint literatura de gènere. Que passa que és un gènere que, per sort o no, és el que s'ha constituït com a hegemònic, canònic, però també gènere. No? Això és com quan parlem de religions, hi ha la religió i les sectes, i els homes que les sectes també són religions, el que passa que són religions descentralitzades o marginades, però dintre d'un tronc de creença hegemònic. Llavors, i també sempre m'ha fet molta gràcia el fet que quan anem a qüestions més populars, com per exemple les adaptacions cinematogràfiques d'obres literàries, que n'hi ha de les que són canòniques de la literatura universal i que moltes vegades no omplen les sales de cinema, i després quan es fan adaptacions d'obres com El Senyor dels Anells, són les que omplen dia rere dia les sales de cinema, amb la qual cosa potser caldria invertir, no, en certa manera, qui ocupa una centralitat i qui és una posició marginal, perquè potser ens trobarem que des del punt de vista del lector realment el que és central és la novel·la policíaca, és la novel·la fantàstica, és la novel·la ciència-ficció, i l'altra és marginal pel lector, no pel crític acadèmic, però sí que ho és pel lector, potser. No? I llavors crec que és bo replantejar-se tots aquests conceptes i començar a trencar certs tòpics o certs prejudicis que hem anat construint, sobretot en la literatura catalana, crec que amb més incidència que en cap altre lloc, perquè si bé en el camp de la novel·la negra, doncs La cua de palla va aconseguir trencar tòpics i popularitzar-la, doncs en el camp de la literatura fantàstica, per exemple, tenim problemes perquè no hi ha una col·lecció específica d'aquest tipus de literatura, no, hi ha molt pocs estudis que s'hi hagin dedicat, encara que el Víctor aquí doncs fa molts esforços i altra gent, no? Però són esforços individuals que realment, fins que no hi hagi una reconsideració del que suposa la novel·la de gènere, no com una posició marginal, sinó com una posició igual de central, ni millor ni pitjor, perquè de grans obres canòniques n'hi ha que són molt bones i n'hi ha que són una merda. I n'hi ha moltes que tothom en parla, però ben poca gent ha llegit. T'haurem de convidar a fer una ponència. No. El proper simposi, Pedro, no. Bé, no, només era aquesta reflexió. No, només una apreciació. Jo estic en contra de totes les etiquetes. Dic que novel·les n'hi ha de bones i de dolentes, sempre ho hem dit. Però quan parlava de situació central o situació marginal, em referia al concepte de camp literari, el que formula Pierre Bourdieu. Llavors no em referia si una cosa és marginal o no és marginal, sinó em referia a un concepte que és útil i utilitzat en els àmbits de la sociologia de la literatura, que és aquesta idea de camp literari. Que és el camp literari? És un espai, doncs, que el formen tots els que juguen en la lliga de la literatura, no? I aquests que juguen a la lliga de la literatura, doncs, són els autors, però bàsicament, doncs, són els crítics, són els professors, són els periodistes culturals, són els directors literaris, i aleshores aquí el que hi ha, doncs, és una correlació de forces. Doncs hi ha uns que són al centre, que tenen el poder, i aleshores els altres que pugnen per arribar en aquesta posició central i, per tant, doncs, entrar al cànon. Això no vol dir que sigui més marginal llegir una cosa pels uns i pels altres, sinó que el concepte val per tots. Vull dir que el camp literari és on juguem tots, i que n'hi ha uns que tallen el bacallà al mig, i doncs hi ha uns altres que, si no ens fem amics d'aquests que tallen el bacallà al mig, doncs no hi serem, no? Etcètera. Vull dir, Pierre Bourdieu, les regles de l'art, etcètera, etcètera. Molt bé, encara tenim dos minuts per si algú... Jo volia preguntar-li sobre el Pedrolo crític.
És a dir, sobre el Pedrolo, que reflexiona sobre el fet literari, que parla del que és la literatura, la seva noció d'autor, i volia saber la seva opinió i si pensa que la idea que tenia Pedrolo de la literatura continua sent vigent. No t'ho sabria dir. No, perquè no sóc una especialista en el Pedrolo crític. A mi m'interessa el Pedrolo autor. Vull dir, no he aprofundit si algú vol contestar aquesta pregunta sobre el Pedrolo crític. Vull dir, a mi, en principi, Pedrolo m'interessa com a artista, com a autor. Fins i tot les seves opinions sobre les seves novel·les m'interessen menys que les pròpies novel·les, perquè, en definitiva, el que ha quedat són les novel·les que ha escrit. I també a partir de la correspondència, a partir de tot el material que ell va deixar, les reflexions sobre quines són les seves ambicions literàries i quin és el seu plantejament de món. En aquest sentit, és una figura monstruosa, una figura inigualable al llarg del segle XX. Vull dir, m'interessa com aquell que va ser capaç de portar a la pràctica un projecte enorme, un projecte desorbitant, no? Ara, no sóc especialista en la crítica de Pedrolo, si és que en va fer a través dels seus articles. És que jo crec que en va fer poc explícitament parlant. O sigui, he de dir, això que ja no vostè va fer, per exemple, que Tàcis també va fer, jo crec que Pedrolo d'aquesta manera tan explícita no ho va fer gaire. Que crec que les seves opinions s'han desvinculat d'altres textos d'ell. D'altres textos d'ell, entre els quals de vegades opinions sobre els autors que traduïa, sobre coses que ell publicava, però sempre de manera com separada, no com una explicació global. Nosaltres penso que amb l'Anna, l'Antoni i jo, que ara estem treballant els informes literaris, almenys des del punt de vista de la part que jo he fet, estic descobrint moltes opinions de Pedrolo a través del que diu en els seus informes literaris dels llibres que llegeix. Per tant, jo crec que és llegint Pedrolo que podem arribar a treure conclusions o conclusions més o menys raonades de tot allò que ell pensa com a crític. Una altra cosa és després quan opina de la seva obra amb cartes, responent a editors, això és un altre tema, però aleshores ja està opinant també d'una obra seva concreta, tal vegada per problemes amb una edició, etc. No? Però crec que fer això teoria pura, no, tal com l'entenem, no la fa. Clar, quan fa propostes edicions 62 sobre quins autors s'haurien de traduir o quins no, quan tria uns títols per la cua de palla o no, està fent una proposta estètica. Exacte. Sí, en aquests informes nosaltres descobrim el que pensa, doncs, per exemple, del gruix de la literatura policíaca anglesa del moment. O sabem el que pensa de com valora les novel·les, per exemple, policiaques, que són les que més he tocat, què valora com a positiu dins de les novel·les que llegeix i què valora com a negatiu. Que després, si ho extrapoles, te n'adones que les seves són un reflex d'això. Per exemple, ell valora molt l'economia narrativa en les novel·les negres, considera que no ha d'haver-hi res sobrer ni res que no sigui necessari, coses superflues no, i després ell predica amb l'exemple, perquè el gruix de les seves novel·les policiaques són breus i van al gra, no? Bueno, una mica és això, no? No, jo crec que és una pregunta encara sense resposta i que segurament no ens havíem formulat mai o quasi mai. Jo no sé si la persona que ha intervingut pot respondre o orientar, però d'alguna manera reflectiria el que ha dit l'Anna ara, que és una crítica pràctica, o sigui, sobre l'exercici de l'opinió està opinant, però això lliga una mica amb la preocupació d'aquest matí que jo plantejava de dir on és la biblioteca per saber quins textos teòrics hi ha en aquesta biblioteca. Per tant, si arribem a sumar és a dir, què pot ajudar a formular la teoria literària en el seu pensament o a través d'aquesta biblioteca, que hauríem d'accedir a veure si existeixen títols de referència que ens ajudin a construir el seu pensament literari, o realment intentar trobar, perquè segur que a més d'això en algun lloc ha d'haver-hi més pistes. Per tant, crec que és una bona pregunta, que en tot aquest Pedrolo múltiple que hem dissenyat sempre, aquesta potser no ens l'havíem fet mai o molt poques vegades. Per tant, que jo crec que, no sé qui l'ha formulat, però obra, l'has formulat tu. Tu tens resposta en alguna cosa o només curiositat? O estàs treballant amb això? Sobre això, val. Doncs ja tindrem una primera votació. Jo crec que és una pregunta que no ens havíem formulat i per tant... Bueno, obres camí.
obres camí i obre un punt de referència que potser no s'havien plantejat potser mai o quasi mai. Molt bé. Hi ha alguna altra paraula? Bé, doncs ho deixem aquí. A 6:15 farem l'últim acte, que és la taula rodona de testimonis, Pedro lo de prop. I bé, confio que us quedeu a l'última activitat del simposi. Moltes gràcies. Molt bé, doncs bona tarda. Acabarem el simposi Vigència de Manuel de Pedrolo amb aquesta taula rodona. Faré una breu presentació de les persones que ens acompanyen, testimonis que van viure de prop l'experiència de conèixer en Manuel de Pedrolo i que ens il·lustraran doncs, diferents punts de vista i que ens enriquiran doncs, tot el que hem anat veient aquestes dues jornades, complementaran tot el que hem sentit i comentat. Al meu costat tinc l'Àlex Broch, que és crític, assagista, cronista... Perdó. És que jo ja m'havia endreçat alfabèticament. Crític, assagista, cronista, professor universitari, editor, ha treballat per les principals editorials del país, com a La Magrana, Edicions 62, Proa, i doncs, ha fet diferents volums, ha dirigit diferents volums del Diccionari de la Literatura Catalana, la Història de la Literatura Catalana Medieval, etc. Després, al seu costat, hi ha la Maria Ginés. Maria Ginés, redactora i correctora, va coincidir amb Pedrolo a l'edició 62, on va fer traduccions de La cua de palla. Va escriure també el Diccionari Biogràfic de l'Enciclopèdia Catalana i va traduir també L'habitació del muntaplats de Harold Pinter, a banda que també va escriure diferents articles sobre la vida de Pedrolo, com Manuel de Pedrolo a punt per una biografia i Pedrolo nota biogràfica. Tinc un minut, per això vaig tan ràpida. Al costat tenim en Joaquim Carbó, gràcies, escriptor i molt amic de Pedrolo. Va formar part del col·lectiu Ofèlia Dracs i va escriure diferents llibres de literatura infantil i juvenil. Va col·laborar i col·labora amb Cavall Fort i un dels seus èxits literaris més importants és La casa sota la sorra. Ha guanyat diferents premis de literatura infantil i juvenil. Al costat hi ha la Delais de Pedrolo, que tots coneixeu, que és la filla d'en Pedrolo. Què més dic de tu? Presidenta de la Fundació Pedrolo i marmesora de tot el seu llegat i doncs, que treballa moltíssim, moltíssim des de la mort del pare per intentar doncs, organitzar diferents actes i tirar endavant la Fundació i donar veu al seu pare. I finalment, en Guillem Jordi Graells, home de teatre, en gairebé totes les facetes, autor, traductor, adaptador, dramaturg, director, productor, gestor, mare meva, historiador i promotor, i també crític i historiador de la literatura, i a més ha participat en gestió cultural. Escriptor teatral en diferents facetes i curador de les obres completes de Maria Aurelia Capmany i Joan Puig i Ferreter. I també has tingut diferents càrrecs a l'Associació d'Escriptors, com alguns també companys de la taula. Doncs ens falta en Josep Vallverdú, que ha combinat la docència amb la traducció, l'assaig, la narrativa i el teatre, i és llicenciat en filologia clàssica. També té una trajectòria en el món de la literatura infantil i juvenil, amb en Rovelló, personatge important, i ha guanyat diferents premis. També va traduir obres per La cua de palla juntament amb la Maria Ginés i d'altres autors, i la Capmany, per exemple, entre d'altres, i va conèixer en Pedrolo. No ha pogut venir i per on ja ha enviat un text que després llegiré. Com que anirem en ordre, cadascú de les persones aquí presents faran una intervenció, després hi haurà un torn de rèplica i contrarèplica i finalment un torn de paraula, un torn obert de paraula per al públic en general que vull preguntar. D'acord? Doncs comencem. Comencem per l'Àlex. Sí, sí. A veure, la meva relació, és a dir, són testimonis personals, per tant, qualsevol dels que som en aquesta sala segurament té la seva relació amb Pedrolo i podria explicar la seva. Per tant, són testimonis i que ens poden donar visions d'aproximació i totes elles completen millor aquest home entutsolat que abans es deia que no ho era. La meva relació amb Pedrolo és la d'un crític i la d'un editor.
vaig lògicament parlar amb ell, vaig estar en aquest despatx que apareix constantment com el seu espai de treball diverses vegades, però sempre en funció d'editor. No crec que poguéssim dir que fóssim amics, sinó que hi ha el respecte que produeix la feina que cadascú representa. Per tant, jo, com a crític, que vaig començar l'any 74, l'any 72 la crítica teatral i l'any 74 la crítica literària, doncs vaig publicar el Correu Català, perquè era en castellà, diverses crítiques sobre la seva obra. Abans s'ha esmentat aquest matí que la Maria Aurèlia dirigia la col·lecció de Nova Terra, doncs a Sòlids en Suspensió, per exemple, doncs jo vaig fer la crítica, Acte de Violència jo vaig fer la crítica, del Manuscrit vaig fer la crítica, etc. De tota manera, això seria una funció que no, a mi no em va representar o comportar cap relació personal amb ell, però sí que hi ha un moment que jo em sembla interessant, no s'ha mencionat, ho diré, que és un dossier que jo dirigeixo a la revista Taula de Canvi, que és aquesta que jo tinc aquí. Si algú ha de fer una tesi doctoral i no té tema, aquest és un tema. Si algú té alumnes que no saben quin tema escollir, aquest és un tema. Taula de Canvi va ser una revista que en aquell moment es deia unitària, avui es diria transversal, en la qual hi havia, dirigida per l'estimat i enyorat Alfons Carlos Comín, pare de l'expolític exiliat, en la qual, per exemple, en el Consell de Redacció, per dir solament alguns noms, hi havia Josep Benet, el polític, Jordi Borja, Jordi Carbonell, Castellet, Xirici Pellicer, Fontana, González Casanova, Ernest Lluc, Melendres, Raimon, Ramoneda, Ignasi Riera, Roig, Sant Pere, Joaquim, Soletura, Vázquez Montalbán, etc. Per tant, era una revista que pretenia reflexionar, estem en els anys 70, sobre el que era la vida política del moment. El conseller en cap era l'Antoni Castells, antic conseller de la Generalitat, i en el Consell de Redacció jo mateix, o el mateix Castells, o Ramoneda. Era una revista política, però Alfons Carlos Comín va pensar que política i cultura no es poden deslligar i va ser quan em van demanar que jo m'incorporés. I les feines que es va fer en aquell moment, avui dia tenim la bibliografia que tenim, que ens pot semblar poca o molta, però que els que venim d'abans ens sembla molta perquè abans no hi havia res, i per tant en aquell moment dossiers sobre, que són els que jo vaig coordinar, Agustí Bartra, o Miquel Martí Pol, o Pere Caldés, o Pedro Ló, no n'hi havia. I jo me recordo que vam dirigir aquests quatre, i hi havia el de Miquel Martí Pol, per exemple, que quan va celebrar 70 anys i a Girona es va fer una exposició sobre els 70 anys de Miquel Martí Pol, el comissari de l'exposició va dir que el dossier de Taula de Canvi va ser el primer que va aparèixer sobre el poeta. Doncs jo no sé si aquest és el primer que va aparèixer sobre Pedrolo, a un nivell de dossier amb una certa consistència, però sí que és un punt de referència a tenir en compte. Maria Aurèlia Campany col·laborava amb una guia per llegir Pedrolo, Jordi Coca col·laborava amb una lectura del Temps Obert, Jaume Fuster col·laborava amb un article sobre la novel·la policíaca, Josep Anton Vidal sobre el teatre, per tant estem en l'any 79, i jo vaig fer una crítica sobre la seva poesia, Arreu on valguin les paraules dels homes, que ahir l'Helena Masalles ens deia que pràcticament era el segon llibre de poesia que publicava l'any 75 i que no havia tingut ressò. Per tant, era un intent de posar en marxa el que seria una primera reflexió sobre Pedrolo i obrir camí. Aquest és un punt en el qual, diguem-ne, és l'aportació, i d'aquí passo, per tant, és la del crític, i com a editor jo m'incorporo a la Magrana a dirigir les Sales Esteses. Les Sales Esteses, la Magrana era una revista política de fons independentista, lligada al PSAN, i que en aquell moment, a partir d'un moment, va decidir tenir una visió completa d'editorial i, per tant, a més de la reflexió política que feia, doncs, normalitzar una realitat cultural. Carles Jordi Guardiola, l'editor, em va demanar que m'incorporés com a director literari de les Sales Esteses. I és en aquesta col·lecció on el primer número, aquest matí o ahir es va esmentar, o aquest matí, Baixeu a recules i amb les mans alçades, una gran novel·la, molt poc tinguda en compte, de l'any 79. Aquí jo no hi era, jo em vaig incorporar al 80, però a partir del 80 jo vaig anar a veure Manuel de Pedrolo i vam pactar, doncs, cada dos anys una novel·la, i doncs aquí hi ha un exemplar d'arxiu, domicili permanent, patologies diversament obscures, etc., que van anar sent publicades 82, 84 i 86. Per tant, la meva relació amb ell, com deia, és una relació crítica-editor. Després, la meva tasca editorial va passar de la Magrana a direcció a Edicions 62, amb Josep Maria Castellet,
com a director literari adjunt, i va ser aquí on vam viure, jo sempre he dit, vaig dir en un altre lloc, que la Maria Ginés hauria de ser, perquè era la persona que tenia, la redactora que tenia el contacte amb Pedrol, i segurament qui més i més de l'editorial va parlar amb ell. Vam viure amb en Castellet aquesta fase final que es deia d'aquesta crisi que s'ha esmentat sobre la seva visió del món narratiu, aquesta certa decepció en aquells moments i en aquells anys, i aquesta publicació, aquest retorn en els dietaris. Per tant, a banda de que ja hi ha diverses novel·les que van publicar, aquí fora he vist dos novel·les que corresponien al moment en què jo hi era, que estaven publicades a edicions 62, però el més important va ser assumir l'edició dels epistolaris, dels dietaris, un en vida, un volum, i l'altre ja, diguem-ne, un cop ell havia mort. Per tant, diguem-ne, aquestes són les relacions que es produïen. Però sí que vull dir, perquè també em sembla important, que quan ell va morir, l'Associació d'Escriptors, i una mica seria aquest element de recepció i de comunicació amb la societat literària, l'Associació d'Escriptors, en aquell moment el secretari Guillem Jordi Graells i el PEN, van celebrar a Lleida un simposi dedicat a Miquel, dedicat al Pedrolo, era el dia 17, 18 i 19 de desembre del 1990. Aquest llibre és aquest llibre que jo tinc aquí, que és Rellegir Pedrolo. Per tant, és un llibre que no s'ha esmentat, sí, en aquest moment tu l'has esmentat aquest matí, en un moment quan parlaves de la Maria Aurèlia, que és l'article de la Maria Aurèlia, però és un llibre important si tenim en compte la gent que hi col·labora. És un llibre, si tenim la gent que hi col·labora, Triadú, Moles, Carbó, Maria Aurèlia Campmany, Guillem Jordi Graells, Josep Vallverdú, Jordi Coca, Jaume Vidal Alcover, Jordi Arbonès, Josep Faulí, Xavier Vall, Maria Ginés i Xavier García. Per tant, em sembla que en tot aquest treball que hem fet de construir una bibliografia d'ell, per mi, la meva bibliografia sobre Pedrolo és el llibre d'Arbonès, és el llibre de Coca, és el llibre d'Antoni Monner sobre El temps obert, és aquesta taula de canvi i és aquest Rellegir Pedrolo. Per tant, jo el que, diguem, des d'aquí plantejo, in situ, és que no oblidem aquest llibre per diverses raons. Diverses, i són moltes les coses que es diuen, atès que ha sortit el nom de Moles, és interessant veure, jo també dic, com tractarà Moles. És d'aquest llibre, però fixa-t'hi, com tracta Moles. Això també ho va fer amb el Miquel Martí Pol, que també era molt reaci, quan va morir Miquel Martí Pol, el Moles va haver de fer algun aggiornamento amb recel. I aquí el que ell fa és parlar del Pedro dels anys 50, només. És a dir, ell agafa la irrupció de la generació i el que fa és la descripció de la generació que arriba en aquell moment. Està molt bé perquè el que ens diu és important i ho situa, però no s'atreveix o no vol anar més enllà. Per tant, diguem-ne, és un element a tenir en compte. Són molts, jo no entraré naturalment en l'anàlisi del llibre, però sí vull dir, que em sembla que és molt important, que és que hi ha una bibliografia del Xavier García. És a dir, tu has fet abans els 10-15 últims anys. Esclar, el llibre apareix en els 90. Qui vulgui tenir la bibliografia de tot el que és Pedrolo fins aquest any està aquí. Per tant, és un llibre de referència, perquè no solament hi ha la bibliografia de Pedrolo, les 40 traduccions estan llistades aquí, els contes, tot està llistat aquí, almenys el que el Xavier García, que també caldrà saber com ho ha construït, segurament al fons Pedrolo ho té, però és que a més hi ha la recepció de Pedrolo. Llavors, quan es parlava, que em semblava molt bé, en Camps, aquest matí o ahir, ja recordo, ja oblido la cronologia, ha sigut aquest matí? Ahir a la tarda, veus? Doncs estava molt bé Serrador, perquè Serrador és la crítica oficial del País que defineix, i la guia del Castellanos és el cànon que s'estableix. Però aquí tenim el que cada llibre va representar. I aquest sòlid de suspensió que jo dic que vaig fer la crítica, veig que, que només la vaig fer jo. És a dir, no hi ha cap crítica més. D'altres llibres, de Mecanoscrit i de molts llibres hi són. Però qui vulgui tenir la recepció fins al 90 de cada una de les novel·les, Maria... Gràcies. Sí. Doncs de cada una de les novel·les i de l'obra que ha de tenir, ha de partir d'aquí. Per tant, aquest seria, diguem-ne, un llibre a tenir en compte. Aleshores, acabo, i no acabo, però sí que vull dir que l'últim punt de referència va ser que amb aquesta bibliografia que hem dit,
el Sebastià Benàsser va demanar una enquesta, un qüestionari que va fer, que jo vaig contestar, i això és el que vull dir. Gràcies. Parlar ràpid comporta això, saps? Què? No, és igual. Sí. Aleshores, en el moment que jo vaig contestar és una aproximació, cadascú té la seva aproximació a Pedrolo, Benàsser fa la seva i la contrapunteja amb una sèrie de gent, que tu hi ets, jo hi soc, etc. I és el que volia dir per curiositat curiosa, que és que quan jo vaig haver de titular la resposta que jo hi feia, jo vaig dir Pedrolo radicalment la llibertat. En aquesta radicalment la llibertat m'hi refereixo ara, però abans dir que quan el mateix Benàsser ens diu i després del manuscrit què, doncs jo dic bé, després del manuscrit per mi, i és el que cadascú, i és aquesta justificació de la llibertat, per mi les tres obres de referència s'han esmentat, són Homes i no, i que per tant és aquest element de lluitar contra l'espai tancat, contra la censura, contra l'empresonament, ell diu aquí em sento empresonat, després és totes les bèsties de càrrega, que per tant és, perquè esclar, Aragonès estableix les tres etapes, en la primera fins als 60 i tants, que és la part existencial, després la part de compromís polític, que ell la podia respondre des del realisme i per tant enfrontar-se amb la censura o buscar la metàfora i buscar el símbol amb la qual la mateixa Home si no, que és diguem, fàcilment es pot dir absurd però no ho és, sinó que és una forma de metaforitzar una situació de crisi, doncs totes les bèsties de càrrega és una metàfora de lo que és la destrucció i ocupació d'un país. I l'altra és Acte de violència, que és la lluita contra la dictadura, novel·la que em sembla que va ser escrita el 69, si no recordo, el 61, va guanyar el Bertrana el 69 i no es va publicar fins al 75, després d'haver guanyat el Premi Prudenci Bertrana, amb la mort de Franco o a punt de morir Franco. No? Per tant, aquesta seria el meu... Benàsser em demanava una definició, i jo escollo aquesta part que segurament és la més política i en dic radicalment la llibertat. I el llibre es publica. Aquest cap de setmana a mi m'ha tocat anar a Lleida a presentar uns llibres dels Encontres d'Escriptors i Crítics de les Garrigues, poesia i novel·la, i tinc una casa en un poblet, i vaig anar, sabia que tenia Pedrolo, vaig anar a buscar Pedrolo, i en trobo la taula de canvi que us he esmentat abans. I el dossier té un títol, que això està escrit el 2017, i jo deia radicalment la llibertat. El dossier està escrit el 79 i prego que se'm cregui, que sóc home de paraula, i el títol és Radicalment la llibertat. I jo dic, 79, Radicalment la llibertat, 2017, Radicalment la llibertat, jo he posat, però és que entro aquí i en trobo un poema que diu Radicalment la llibertat. Per tant, dic, evidentment això respon al poema, perquè jo vaig fer la crítica del llibre de poemes on surt Radicalment la llibertat, però 30 anys després, quan jo he de posar un títol d'una manera subconscient, a mi em surt el concepte de llibertat com a títol de definició de la meva intervenció, amb la qual cosa, evidentment, per mi, quan busquem els crítics tenim aquesta mania de buscar les dominants, allò que pot definir el que és, en el cas de Pedrolo hem vist que hi ha moltes dominants, però quan busquem una dominant, és a dir, una idea que pugui arribar, aquesta forma fàcil de dir, és que hi ha escriptors que sempre escriuen la mateixa obra, doncs és una vulgarització de dir que hi ha una dominant que explica l'obra de l'autor, que és allò que el preocupa i que va prenent formes diferents. Jo crec, i a més aquestes paraules de dir que ell em sento presoner, jo crec que ell, la paraula, la forma de lluitar contra el moment que vivia, que era un moment d'opressió, era la manifestació de la llibertat com a necessitat de pervivència. I per tant, segurament, per això, en el moment, tants anys després que jo he de buscar un títol, em surt el mateix. Per tant, jo acabo aquí, és a dir, és la trajectòria d'un crític que analitza l'obra d'un autor, que és un editor que quan fa i té possibilitats intenta que es recullin textos perquè la seva obra és coneguda, i que quan ha de definir una idea dominant que l'expliqui és la necessitat de llibertat com a element de definició, i això, diguem-ne, explicaria segurament aquesta posició de definició i d'aproximació amb ell. I amb això acabo. Molt bé, moltes gràcies.
però ara no surt, però com hi haurà contrarèplica ja sortirà. Clar, de fet, té a veure amb el que parlàvem abans de Concavé del Museu i el Museu de Tàrrega, segur que té a veure amb això. Val. Seguim amb en Joaquim Carbó. A vostè, sí. Aquests dies us han explicat gairebé tot, no, això sí. Sí, ara això mateix, molt bé. Si no us ho han explicat tot, gairebé, perquè durant dos dies us han estat matxacant sobre l'obra de Pedrolo. I jo, que no sóc cap estudiós, que sóc purament un tafaner i un col·lega d'ell i amic, us explicaré unes quantes tafaneries només. Uns mesos abans de que comenci la celebració del centenari, Pedrolo pràcticament era inexistent. Perdó. Mira que sóc xerraire, però no hi... En Pedrolo era força inexistent fora del mecanoscrit. Ara, en aquest moment, doncs, hi ha una allau de publicacions, cosa que hem d'aplaudir. Però hi va haver una cosa que em va cridar l'atenció, que va ser la visita a Barcelona de Paul Auster, que publicava aquest llibre, el 4321, que no l'he llegit encara, però que sé de què va, o sigui que és quatre posicions de la vida d'una persona, depèn de les condicions del moment, i jo vaig pensar, això ara és un moment perquè els crítics i els periodistes aboquin i recordin el temps obert, oi? I vaig veure que no, que passava completament, ningú em va parlar. Llavors, qui, Lara, vols dir? Però jo el rebo cada dia, Lara, però no sé. Bueno, doncs la qüestió és que jo vaig escriure una carta al director de Lara, una carta al director de l'Avui i una carta a la mateixa al director de La Vanguardia, i no n'han publicat cap de les tres. I explicava això, deia, em sorprèn que tal... I llavors, esclar, doncs encara ja no em sorprèn que no se'n parlés, oi? Tafaneries. El meu barber... es deia Lluís Bosch, que ja no era més jove que jo, ell no era tan vell com jo, però es va morir, i era actor de l'agrupació dramàtica de Barcelona. I un dia, mentre m'estava esquilant, em va explicar que estaven preparant el Cruma, l'obra de teatre del Pedrolo, i el Jordi Sarsanedes, que era el que ho dirigia, els va lliçonar una mica, va dir, vindrà en Pedrolo a veure un assaig, i li podíem fer un número, i li van fer un número. Va arribar en Pedrolo, i llavors el Sarsanedes diu, companys, amics, aquí teniu Manuel de Pedrolo, que ve a presenciar un assaig. I surt una noia i diu, Pedrolo? I l'altre diu, sí, diu, Pedrolo? I un tercer diu, no em parlis de coses que no sé. I això era exactament el to de Cruma que anava amb aquestes coses. O sigui que això va ser molt, molt curiós. Aquests dies he tingut ocasió de... He participat en el Liceu, també una cosa ben curiosa, que en el Conservatori del Liceu es va fer un col·loqui sobre Pedrolo. Jo m'imagino que en Pedrolo al Liceu potser no hi havia anat mai, m'imagino. El camp del Barça, el Liceu, i en un restaurant de 5 estrelles, estic gairebé convençut que no hi havia. A cap restaurant, perquè no hi anàvem mai. No hi anàvem mai, clar. Llavors, el dia 17 del mes que ve presento una nova edició d'aquest llibre del Pedrolo contra els límits a la llibreria Calders, i ara ho aprofito per comentar el que tu has dit de quins títols que feia en Pedrolo, que posava en Pedrolo els seus llibres. Doncs és veritat, perquè el llibre no es deia el Pedrolo contra els límits, sinó que es deia El violador de límits, i el va enviar de l'Argentina, que l'Arbonès vivia a l'Argentina, el va picar màquina i el va enviar per correu a en Pedrolo perquè en Pedrolo fes algun comentari, i el Pedrolo va dir, esporcollant, per aquí al mig he vist una frase que m'agrada molt més que el títol que li has posat, i m'agradaria que li posessis Pedrolo contra els límits. I l'Arbonès es va treure el barret i va dir, sí senyor. I en aquest cas jo també puc comentar que l'única traducció que vaig fer per La cua de palla era d'una novel·la del Sebastián Japrissó, que es deia Compartimentier, sí. I em va dir, es diu Compartimentier, diu, però es dirà Víctimes en fals.
I jo vaig pensar, punyeta, víctimes en fals, perquè vaig llegir la novel·la i vaig dir, hosti, que tan ja prissó badava, perquè el títol adequat era en un, maten amb un individu que no hi té res a veure amb què passava per allà, per després poder rematar un altre que sí que tenia que veure amb aquell, però que el que volien era matar en aquell. O sigui que era ben bé unes víctimes en fals. Vull dir, és allò que t'has de treure la barreta davant d'aquestes circumstàncies. També m'he de confessar culpable de que va deixar d'escriure algun llibre per culpa meva. Perquè molts diumenges a la tarda, quan ell estava a casa seva en aquest despatx que heu vist aquí amb la màquina d'escriure i a punt d'escriure, i m'hi presentava jo, trucava a la porta, m'obria la pell i la de l'Ais corria per allà perquè era un nap buf, llavors, i doncs ell plegava el que estava fent i estàvem pràcticament tota la tarda del diumenge xerrant. Em va deixar els originals dels llibres que acabava d'escriure, els dels que se li havia carregat la censura, i em va deixar molts llibres dels que comprava en el mercat de llibres vells, que segons diuen, quan s'interessava molt per un llibre, el llibreter ja es posava en guàrdia perquè deia aquest deu ser més bo del que jo em pensava, perquè no li sonava per res, però en Pedrolo això ho sabia tot, vull dir, allò que tenia lectures a tota pastilla. El culpable, els títols, a veure, una altra tafaneria, sí, que quan va morir, tu i jo, Maria, no sé si te'n recordaràs, vam anar a casa d'ell i vam obrir calaixos buscant originals i així, i vam trobar una còpia de Tants interlocutors a Bassera que havia destruït. Ell havia destruït els originals que tenia dels Tants interlocutors a Bassera i aquest es veu que se'l va quedar. I al cap d'un temps va reconsiderar que potser sí que el podia publicar i el vam trobar allà. I llavors va ser quan tu te'l vas emportar cap a l'any 62. Sí. El cobert és a fora, sí. En aquest cas, dels Tants interlocutors a Bassera, com la visita a la senyora Soler, com els còdols trenquen l'aigua, van ser les tres novel·les que en principi ell havia destruït i que jo vaig utilitzar per fer una novel·la, per escriure una novel·la que es diu S'ha acabat el bròquil, en què un parell de desaprensius es tanquen en unes dependències del Ministeri d'Informació i Turisme, un en un vàter, l'altre en una altra dependència, i llavors quan ja tothom s'ha anat a la nit, surten dels amagatalls, fan una revolcada per allà entre els originals de la millor literatura eròtica que el govern havia prohibit, i després es dediquen a buscar aquests tres originals d'en Pedrolo, que la censura li havia prohibit i que estaven emmagatzemats per allà. Els aconsegueixen, se'ls emporten a casa amb la pretensió de publicar-los a nom d'ells i cobrar uns drets d'autor abans que es descobreixi que el pastitx que era del Pedrolo. La relació de Pedrolo amb els altres escriptors. Jo no he llegit enlloc gairebé que es parlés de la seva relació amb Salvador Espriu. Sembla que són dos mons completament oposats. Però, en canvi, en un epistolari he trobat que quan surt imprès Homes i no, l'Espriu escriu a Pedrolo i li diu: a les nostres lletres és una obra extraordinària, però asseguro que ho serà també per a tots els escenaris del món. El temps treballa, ho podeu creure a favor vostre. Que ben pensada i construïda, que feridora i angoixosa és i que teatral resulta. Li heu donat a més una forma perfecta, que l'heu escrit en un català del tot normal i a la vegada polidíssim. I al final, quan Pedrolo li concedeixen el Premi d'Honor i em dona a mi les pessetes, bé, jo era el tresorer de l'Associació d'Escriptors, vull dir que vam anar a casa seva amb en Tisner, el Castellet, que era el president, i jo, i en Jaume Fuster, que érem de la Junta de l'Associació, i ens va lliurar el taló, em sembla que eren 500.000 pessetes, i perquè ell va dir que no volia saber-hi res, i perquè l'Associació fes un projecte cultural que va ser el Premi Mecano Escrit, que va durar uns quants anys. A veure... Sí, hi ha una cosa que és aquesta relació molt intensa en els temps molt difícils va anar minvant
perquè quan va venir quan es va morir la bèstia, llavors doncs, cadascú tenia molta feina, tothom anava pel seu compte, jo tenia molta activitat i vaig deixar, potser com que la Dalai s'havia fet gran, que no es pensessin que la volia empaitar, doncs no hi vaig anar amb la freqüència habitual. I llavors, quan va morir, vaig publicar un article al diari, junt amb una colla, i n'hi havia un de la Patricia Gavancho que va expressar un sentiment semblant al que jo sentia en el diari de Barcelona, el Brusi. Deia, feia anys que havia copsat la caducitat de les coses i s'anava deixant guanyar pel silenci. No havia estat mai un il·lus, sinó un home discret, responsable de les seves idees. El món havia canviat. No va tancar mai la porta a ningú, però molta gent va deixar de trucar-hi. Jo mateixa. Ara el silenci és definitiu. Era una gran persona. Jo, realment, també em va passar això, doncs no hi anava tant, potser perquè tenia més feina. I doncs, em sabia greu que ell no aprofités ni un dels avantatges de la nova situació, que no celebrés l'oportunitat de publicar tot el que escrivia, i en 5 o 6 anys va publicar 20 novel·les, que hi havia molts escriptors que deien oh, a mi la censura, perquè doncs, no m'ho prohibeix i tal, i quan es va acabar la censura doncs, no va sortir cap llibre d'ells perquè no els havien escrit. En canvi ell, que no anava proclamant, doncs resulta que les havia escrit i les va poder publicar, i a mi em sabia greu que no fos una mica feliç d'això, no sé. Ell continuava estant emprenyat perquè volia uns països catalans independents i socialistes. Bueno, era un visionari. Era un visionari, ja, esclar. Ja veiem on hem arribat, no? Sí, llavors, sí, sí. Que tenia raó amb el que... Sí, sí. Llavors, al cap d'uns anys, vaig publicar un article a Serra d'Or que deia va ser un irreductible de pedra picada que no va acceptar res que no portés a uns països catalans independents i socialistes. I a Catalunya, amb el persistent i inquietant triomf electoral de la dreta, això va passar a ser tan utòpic com en la situació anterior. Curiosament, quan vaig rebre l'exemplar de la revista en què hi havia el meu article, vaig veure que allò que jo havia escrit, que deia que era... allò que deia que el triomf inquietant de la dreta havia desaparegut de l'article. Llavors jo m'imagino que l'ectoplasma d'en Pedrolo es devia fer un tip de riure perquè va dir la censura dels nostres continua fent-nos la punyeta. Ja està. Hi havia més coses. Gràcies per les teves paraules. Ara parlarà la Maria Ginés i a veure si la contrarèplica doncs, pots acabar d'explicar el que t'has deixat, que és molt interessant. Bona tarda. Jo hauré de parlar una mica de mi per explicar-vos el que vaig sense papers. És que des d'ahir només ho sé i fa temps que no ho toco. Havia de fer una biografia de Pedrolo i vaig estudiar-ho molt i vaig tenir moltíssim material i sé coses de la seva infantesa i de la seva joventut, de la seva vida en resum. Jo no sóc crític literari, tindré les meves opinions, però fins i tot hi ha llibres que no he rellegit. Els anava llegint a mesura que anaven sortint, els esperava amb delit. O sigui, començo. Manuel de Pedrolo i Sánchez de Molina va néixer a l'Aranyó, la Segarra, l'1 d'abril de 1918. Va néixer en un castell, en el castell de l'Aranyó. El seu pare era el senyor del castell. A ell mai no li va agradar aquest de Pedrolo que li pertocava i fins i tot va trobar un llibre que la de l'Aix té molt interessant que dos ascendents seus havien compost respecte a l'origen de la seva família i va trobar que hi havia un ascendent
que havia estat servent del conde Duque d'Olivares. I això, ja sense pensar en les diferències històriques i d'època, doncs li va semblar que era una traïció i que tota aquella gentussa no en volia saber res. No en volia saber res. I aquest llibretó no se'l va estudiar mai. Per sort, la de l'Ais me'l va deixar i el vaig poder passar a Santiago Albertí, que era l'autor del primer 11 de setembre que es va escriure i de diversos diccionaris, i en dos o tres nits el va buidar, va trobar les vedades que hi havia, que n'hi havia algunes, i va confeccionar un article bastant llarg. Vaig buscar jo l'escut de la família Pedrolo, vam poder-lo il·lustrar d'això, i li vaig dir que el publiqués a l'Urx, que és la revista de Tàrrega, excel·lent revista, per cert. O sigui que aquest article existeix i dona fe de la família Pedrolo. Fins i tot hi ha un episodi molt curiós, que és que els Pedrolo tenien casa a Cervera, una casa que amb l'Adelaïs vam tenir la sort de visitar, l'Adelaïs i la seva mare, vam tenir la sort de visitar, una casa preciosa. I resulta que durant la guerra de successió els van cremar la casa. Era un altre detall vergonyós a l'atac familiar. Però era en aquella casa i vivien tres germans, i el que era l'ascendent del Pedrolo era una vídua que no va fer la guerra, ni va ser d'un bàndol ni de cap altre. I els altres dos germans, un va ser borbònic i l'altre austriacista. Clar, això ell no tenia prou coneixements històrics per entendre-ho, però la casa no va ser cap descendent seu el culpable de que li cremessin. Després continuaré la seva infantesa, va anar a l'escola a Tàrrega, allà es destacava per no voler estudiar, perquè seguia, ho entenia, era intel·ligentíssim, i els frares el castigaven. Fins i tot va organitzar una vaga amb motiu d'unes festes que no es volien fer, que no els deixaven fer, i ell estava en els piquets, una cosa bastant graciosa. I després de l'escola, això com ho descuidava, que la seva mare va tenir un segon fill, però ja s'havien traslladat a Tàrrega perquè no s'avenia amb les cunyades, tres cunyades que ell em va dir beates, solteres, i les va tractar com un drap brut, que es veu que eren un corcó per la jove de Tàrrega, que era filla d'un coronel liberal que havia fet la batalla de Treviño i tenia una bala que li havia travessat la cama i el havia deixat coix, però la guardava com un tresor, la va muntar amb un d'això d'or i la portava sempre en el cinturó, penjada. Bueno. Això mateix. Aleshores, la seva mare, en el segon part, va morir. El seu germà Ramon, que era l'únic germà que va tenir, doncs no s'avenien gaire, perquè el Ramon era un senyoret i ell era un home molt senzill, sempre va ser molt senzill, de gustos molt senzills i sobris. I el germà va morir quan intentava passar-se, durant la guerra, quan intentava passar-se
en els nacionals, en els dits nacionals, i la banda catalana el van afusellar. Ell es va disgustar molt, primer amb aquesta mort, però després aquest germà no era recomanable, no l'enyorava gaire. No l'enyorava gaire. Aleshores, quan va morir la mare, perdoneu que ho expliqui tot tan desconnectat, amb tanta inconnexió, vaig pensar, dient segons el meu record. Doncs van anar a viure a Tàrrega, a casa de la tia, de la germana de la mare, que es deia Daria Sánchez de Molina, que era un casalot que encara existeix, on la de l'Ais doncs, fa vida i projectes, i on jo he tingut el privilegi de dormir a l'habitació de Pedrolo, on dormia ell, amb una gran il·lusió. I és una casa de dos pisos, bueno, té més, però d'habitables són dos. El de baix està tal com estava a l'època, és molt interessant, amb els mobles antics, les calaixeres, i el de dalt, doncs com els anys 40 o així, que és quan ell es va casar, que és el pis que li va posar el pare quan es casava amb la seva promesa. Per cert, que la promesa... Bueno, primer volia dir també que la tia Daria no va ser un sucedani de mare, perquè no era una dona seca com un tronc, i no els feia mai cap petó ni cap abraçada, només les normes, havien de ser uns senyorets, tal com explica en Coca, doncs anaven amb uns cabells llargs i vestidets, amb uns vestidets ridículs, quan tots els nens de l'època anaven mig rapats. I ell no volia ser diferent i era molt rebel, era molt rebel. Després, quan va venir l'època del batxillerat, va venir Barcelona, i Barcelona va ser la llibertat. Poder estar... El pare tenia un pis, que era el seu pis de... del carrer Calvet, número 9, sí que hi havia estat moltes vegades, i pels seus afers, perquè com que era un vidu jove, doncs tenia moltes històries, doncs, i ell es va posar... estava en aquell pis. Aleshores, a Barcelona va poder... no estudiava, volia ser psiquiatre, perquè li interessava la condició humana, però no estudiava i anava més molt als barris baixos. D'allí va venir la seva amistat amb les putes, que per ell hi tenia una comprensió immensa i eren les dones més generoses del món. I després va conèixer la Pei, que era la Josefina Fabregat, ell li deia sempre Pei, i el pare, que era un dèspota, però d'idees catalanistes, li prohibia aquest matrimoni. I li deia, munta-li un pis i no t'hi casis. I ell s'esgarrifava perquè estimava sincerament la Pei. La Pei era una persona molt honesta, recta com ell. Es van estimar molt i van fer una vida... amb poques aventures. Vull dir, ell tenia una espondiloartrosi, que és una malaltia de l'esquena, i havia de caminar doncs moltes hores cada dia.
anava a dormir tard perquè llegia i escrivia fins ben tard i es llevava una mica tard també. Però aleshores tot el matí se'l passava caminant. Ja és l'hora. Bueno, és una part del que sé. Per si el trobava moltes vegades pel carrer, moltes vegades el trobava pel carrer, sempre em feia, ei, noia! I em cridava. I era amiga seva perquè els seus amics eren els seus lectors. Si no el coneixies, ell era d'una timidesa, però gairebé malaltissa. I ja no dic res més, perquè no em toca. Gràcies, Maria. Ara en Guillem Jordi. Jo no sé per què sóc aquí, perquè el vaig conèixer relativament poc. Potser no tan poc com l'Àlex, que té una relació com la que ha explicat, però de tota manera quan m'ho van proposar vaig acceptar perquè vaig dir és una manera de ficar un peu en el simposi Pedrolo que em feia molta il·lusió per una senzilla raó. L'any que ve farà 50 anys que sóc pedrolià, perquè quan tenia 18 anys vaig comprar un llibre, que no sé ni per què el vaig comprar, que havia tret Moll, a la col·lecció Raixa, amb un parell de novel·les curtes, una que la que donava títol al volum, que era Solució de continuïtat, i una altra que es deia Elements d'una desfeta, i Elements d'una desfeta no vaig entendre res, però en canvi Solució de continuïtat em va apassionar i va ser el punt de partida d'aquesta meva dedicació constant a Pedrolo. I dic dedicació perquè a partir d'aleshores vaig anar comprant bastant sistemàticament totes les coses que anaven apareixent, i això per un estudiant d'universitat i després per un jove escriptor que havia de fer 60 feines a la vegada, doncs era una inversió, perquè aquest era el problema que no s'ha parlat, em temo, en aquest d'això, que és que els pedriolians hem invertit molts diners en la compra dels volums, perquè la seva producció, si la volia seguir sistemàticament, volia dir una inversió. I a més, estic parlant de l'any 68, vaig haver de recuperar totes les coses que s'havien publicat anteriorment i que a vegades no eren en absolut fàcils de trobar. Jo també tinc una relació crítica, no directament, però els anys que vaig ser treballant a Serra d'Or, que feia de secretari de la secció de lletres, doncs una de les meves feines era demanar crítiques. No les decidia jo, sinó que les decidia un consell de redacció de la secció de lletres, que imagineu-vos lo pedrolians que eren, l'Albert Manent, el Pedre Gim Ferrer i el propi Sarsenedes. Aleshores jo era el que havia de proposar en primera instància de les piles de llibres que arribaven a Serra d'Or perquè fossin objecte de crítica. I aleshores sempre passava el mateix, un altre Pedrolo. I la cosa havia arribat a la fórmula, com que jo era pedrolià dissimulat, de dir-los, i si fem un article de tres llibres per una mica per poder seguir una mica la marxa. Tot i així, els 4 o 5 anys que vaig ser allà, de llibres em van passar que no es van arribar, i sempre hi havia l'excusa que ja en parlarà el Triadú en aquells panorames que feia anualment o semestralment, però recordo encara la cara noucentista de l'Albert Manent, tan benemèric per altres coses, com dient,
per favor, aquest home, que algú li talli les mans i que no escrigui més. I el Pedre Gimferrer tampoc no és que fos un enorme entusiasta. En Pedrolo, però, me l'havia trobat, l'havia anat a visitar, com tants escriptors de la generació dels 70, i aquest any, que a més coincideixen en el centenari, i a més m'ha agradat molt que la Margarida, la primera imatge que hem vist ha estat la de la Maria Aurèlia, precisament. Clar, en aquella època de jove escriptor era com dues coses diferents, potser semblant als contrastos que diu que hi havia hagut en generacions anteriors, els que anaven un diumenge a casa d'en Riba i un altre diumenge a casa d'en Foix. Tot i que tots dos eren bastant semblants, penso jo, i el que passa és que el Foix et donava galetes remullides de les que no es venien a la pastisseria. Però, clar, quan anaves a casa l'Aurèlia, a la qual vaig acabar anant molt més sovint, allò era una tertúlia, allà trobaves gent, etc. Anaven amb Pedrolo, havies d'anar-hi per alguna cosa concreta, si no hi tenies una amistat com la que ens ha explicat el Quim Carbó, que podia permetre's d'usurpar-li una tarda de diumenge sencera. Si anaves a veure en Pedrolo, anaves a veure alguna cosa concreta. Jo l'havia anat a entrevistar pel Noticiero Universal, que en una època hi vaig treballar també, i per alguna altra cosa relacionada amb Serra d'Or, demanant-li algun inèdit per publicar en una secció que teníem a Serra d'Or, però acabaves tenir una mica la sensació aquesta de que li estava robant temps, de que si ho podia resoldre amb una trucada, i va arribar un moment que si alguna cosa havia de fer amb en Pedrolo, la feia telefònicament. L'última vegada em sembla que va ser arran de la Institució de les Lletres Catalanes, quan es va inventar aquell programa que es deia l'escriptor del mes, a la Junta de Govern discutíem els autors i fèiem una llista i tot això. I aleshores, evidentment, va sortir el Pedrolo. I jo vaig dir, el Pedrolo no es dedicarà un mes de la seva vida a passejar per tot Catalunya parlant de la seva obra o tot això. Per tant mateix, vull que sàpiga que hi hem comptat, que comptem amb ell. I després em va fer molta gràcia quan es va editar el dietari que parla d'aquesta trucada meva i de que havia dit que no, que no la tabalessin, que altra feina tenia que anar a pasturar per tota Catalunya explicant això. El Pedrolo, és veritat, la Maria ho acaba d'explicar, que te'l podies trobar. Jo me l'havia trobat moltes vegades. Me l'havia trobat moltes vegades pel carrer, per això. Però quan veies venir en Pedrolo, se t'obria també el gran interrogant. L'aturo per dir-li què? Només per saludar-lo? O faig veure que no l'he vist, que ell segur que anirà capficat pensant en un argument, en un article, en un no sé què, i no s'adonarà? I era el dilema. El dilema era l'aturo o no l'aturo. I l'altre lloc on el trobava sovint era efectivament el mercat de Sant Antoni, en els diumenges al dematí, i allà el dubte es reproduïa, li parles, no li parles, o sigui que no sé si ell se'n va adonar d'alguna d'aquestes vegades en què jo, per no interrompre'l, per no molestar-lo, doncs feia veure que no l'havia vist, si se'n va adonar potser es devia pensar que era un mal educat o que encara era més esquerp que semblava que fos ell. I una cosa que és una... Bueno, com que ens hem dit aquí que expliquéssim coses i anècdotes i demés, doncs a mitjans anys 70 vam fer una sèrie d'escriptors dels que després serien part d'ells col·lectiu Ofèlia Drac, vam fer un col·lectiu que es deia Trencabel, que publicàvem cada setmana uns articles teòrics, marxista, leninista, independentista, països-catalanista, amb aquest pseudònim col·lectiu que es deia Trencabel. Precisament ahir, no vaig venir a la tarda perquè hi havia la presentació
biografia que han fet la Maria Conca i en Josep Guia, d'en Xavier Romeu, que era un dels membres de Trencavel. I allà, a part de discutir el contingut dels articles i tot això, doncs fèiem molta tertúlia i molta anàlisi de lectures mútues. Érem, doncs, això, el Jaume Fuster, la Maria Antònia Oliver, el Pep Albanell, el Quim Soler... No, les reunions les fèiem a casa del Jaume i la Maria Antònia, tota la vida. No, Trencavel no. Trencavel sempre van ser a casa del Jaume i la Maria Antònia. I l'Oriol Pi de Cabanyes, que sempre feia desenroscar el telèfon, el micròfon del telèfon, perquè deia que ell sabia de bona tinta que la policia, encara que estigués penjat, podia sentir el que parlaven. Llavors desenroscava cada vegada. I una de les coses del que es parlava a nivell d'actualitat literària, i tenint en compte que la immensa majoria eren narradors, menys jo, doncs era sobre les novetats i sobre els llibres que sortien. Tothom era unànimament pedrolià, pedrolista, pedrolòfil, fins i tot. I una de les coses que es havia parlat repetidament era de que s'havia d'instaurar que per tenir el que avui en diríem Mejorando las Cifuentes, un màster literari, era que per ser investit com a narrador canònic de la literatura catalana s'havia d'imposar que cada aspirant o aspiranta redactés una de les baules pendents del temps obert. O sigui, una mica la llicenciatura d'escriptor-narrador fos escriure un d'això. Projecte que no es va arribar a portar a terme mai, evidentment, perquè tothom tenia la prioritat de la seva pròpia creació, com és lògic, però que és una mostra d'aquesta pedrolofília de la gent de la generació, que a més era perfectament compatible amb ser campmanyòfils i amb ser molt dignes fills de la generació d'aquesta generació que havia aparegut, la primera generació que havia aparegut en la postguerra, saltant-nos una mica, Mejorando lo presente, la generació del realisme crític dels 60, de la qual sortosament es va poder rescatar en Joaquim Carbó, que després va formar part de moltes aventures amb aquests companys de generació. I finalment s'han plantejat molts interrogants aquests dies i potser és una pregunta, un interrogant més que jo volia llançar, però que en part ja ha estat explicat ara mateix, fins i tot, que és aquella fama que tenia d'home difícil, d'home dur, d'home esquerp, és que era realment una persona, un home reaci a obrir-se, o és que realment era un gran tímid i que estava tan entutsolat en la seva creació que per això podia semblar una persona d'accés difícil o d'accés limitat. I aquestes són les meves batalletes. Hola, bona tarda a tothom. Bé, el pare sempre va denunciar la injustícia i jo crec que és adient en el dia d'avui, degut a l'assetjament que estem sotmesos com a poble, doncs mostrar la meva solidaritat, el meu recolzament als presos polítics, als polítics que estan a l'exili, a tota la gent que està encausada i darrerament a la criminalització dels CDRs, declarant-me públicament que jo també sóc CDR. Bé, una vegada... I
jo el que intentaré, després quan em quedi callada l'Anna, perquè vam dir que seria una entrevista i ja m'aniràs fent preguntes, el que intentaré és acostar-vos una miqueta al Pedro Gómez més personal. La Maria ja us ha explicat el que és la seva biografia i jo us acostaré poder una mica més al seu dia a dia. Tu deies doncs, que era una persona, i també ho deia la Maria, que era una persona realment molt tímida. Tenia fama de ser una persona adusta i de ser una persona molt seca, però realment era per això, perquè era una persona molt tímida. De portes endintre era molt, molt diferent. Mireu, si era tímida, que per exemple quan s'estrenava una obra de teatre, que també censura només donava permís per estrenar-la, o sigui perquè representés un dia, després el director el cridava a sortir a l'escenari a saludar i ell s'amagava, o sigui quan podia no sortia, fins a aquests extrems doncs arribava. Després també tu has comentat que no sortia a pasturar por ahí, doncs no hi sortia, o sigui, ell no participava ni en convencions, ni en festivals, ni en premis, excepte els premis que li van donar, que llavors sí que els anava a buscar. Per una banda, primer també perquè per la timidesa, però per l'altra banda perquè s'havia de guanyar la vida d'una altra manera. El pare, fins que no va tindre 100 obres al carrer, no va poder viure de la literatura i molt modestament. A casa nostra no hi havia ni cotxe, ni televisió, ni feien vacances, ens passàvem els estius a Tàrrega, és cert. Quan el Carbó mencionava el de restaurants, jo recordo una sola vegada a la vida haver anat al restaurant. L'única llicència que ens permetíem doncs era anar, quan estàvem a Tàrrega, era anar a fer vermut a l'Ateneu tots els diumenges. I ara que tinc el Jordi Coca aquí, amb això de que el Pedro sempre és un estrany i d'allò, vull explicar-vos una anècdota que sempre l'explica el Coca, que és la Ubas d'aigua. El Coca, quan estava revisant tota la seva obra, durant quants anys hi vas anar? 3 anys? 2 anys? 1 any? Molt de temps, no hi vas estar anant? Doncs sempre, el Jordi sempre explica que el pare no li va oferir ni un vas d'aigua. I bueno, jo ara t'explicaré per què no te'l va oferir, perquè per ell l'aigua no era imprescindible, o sigui, no se'n recordava que existia l'aigua, de fet no en bevia. Però després, molt temps després, he sabut doncs, que tu no deus ser fumador, no? No? Perquè resulta que sí, ell era fumador però dels que liava les cigarretes. I llavors, per la gent que l'anava a visitar, tenia un paquet de cigarretes per oferir-los-hi. O sigui que et vas equivocar de bàndol. Bé, què? Ah, bueno, però bueno, també te l'hauria pogut oferir. Bueno, és que d'aquestes anècdotes n'hi ha diverses, perquè també la meva mare explicava de que havia anat... Bueno, de fet, ell a casa seva va haver de posar uns horaris amb el tema que tu deies. Jo crec que no devíeu tindre fil impersonal, perquè el pare no és com tu el descrius, al contrari, era una persona que d'allò que es feia, o sigui, que quan l'aturaven pel carrer no li molestava, perquè jo recordo que quan venia a casa doncs explicava anècdotes com la d'un taxista que un dia es para el taxi al mig de la Diagonal amb tota la cua que li estàvem d'allò i es comença a parlar amb ell, o una senyora que l'atura, i a ell li feia molta gràcia aquestes coses, una senyora que l'atura quan feia una setmana que havia tret un llibre li pregunta quan traurà el proper, no? I clar, es quedava una mica estabornit, no? Diu, encara volen que produeixi més, no? I després ell rebia a tothom a casa meva, no només el Carbó, que era amic, que podia entrar i sortir quan volgués. Sí, el que passa que va haver de posar uns horaris, perquè clar, ell necessitava, o sigui, com us he dit, de la literatura no hi viu fins que no té, s'havia de dedicar a fer altres coses. De fet, a casa meva es va passar precarietat econòmica, això jo no me n'assabento fins que sóc més gran, però ells ho van passar molt malament. Llavors, esclar, ell necessitava treballar. Fa tota aquesta sèrie d'altres feines, que hi ha algú que ha dit que era venedor de taronges. Bueno, no va arribar a ser venedor de taronges, perquè les van importar de València i es van podrir en un vagó a Tàrrega perquè no van trobar distribuïdor, o sigui que no va arribar ni a ser això. Ell fa de detectiu privat i bé, jo penso que el pare va ser un gran transgressor i a més va ser una persona que es va enfrontar sempre en el sistema. Hi ha moltes maneres d'enfrontar-se en el sistema. Quan ell fa de detectiu, treballa per una agència que fan informes comercials, no? I aquests informes majoritàriament en aquella època els demanaven les fàbriques o les grans empreses que incorporaven obrers
i que volien saber si aquests obrers podrien ser conflictius, gent vinculada amb l'esquerra o gent vinculada amb algun sindicat d'aquests que no estaven permesos. I el pare què feia? Doncs el pare, si per la resta de coses era una persona totalment normal, doncs en l'informe no ho posava. Veieu? Això és una escletxa que el sistema li permetia doncs, per combatre com moltes altres coses. No? També, per exemple, hi ha una altra anècdota, que el pare es deia, com ha dit la Maria, Sany, de segon cognom, Sánchez de Molina. En un moment determinat, tants apellidos, tants cognoms i tants D's el molestaven i quan es renova el carnet d'identitat desapareix el Sánchez D, o sigui que va passar a dir-se Manuel de Pedrogo Molina. Evidentment, aquesta avui dia no podria ser perquè està tot informatitzat, però llavors sí que ho va poder fer. Però no només això, sinó que la meva mare, que era d'origen valencià, es deia Chalmeta, amb CH, i li va canviar la CH, com que no existeix en català, li va posar una X. I a partir de llavors la meva mare es va dir Chalmeta amb X, i també es va poder. I no em va tenir prou amb això, que a mi em posa Adelaix, un nom que no se'm permet portar fins que no tinc 38 anys i que puc anar-me a registrar en el registre civil, que també es vaig haver de passar per un jutge. No? Era un nom càtar, per tant no era catòlic, ni apostòlic, ni romànic, però ell me'l va anar a apuntar amb aquest nom. Vull dir que era un transgressor nat. Bé, no sé, era una persona que tenia un sentit de l'humor, molt sentit de l'humor, això ja us estic parlant de portes endins, eh? Tenia molt sentit de l'humor, el que passa tenia un sentit de l'humor poder una mica peculiar. A la meva mare i a mi ens tenia totalment criminalitzades explicant-nos històries que ell sabia farcir molt bé, ens prenia el pèl d'una manera escandalosa i quèiem sempre de quatre potes i quan hi havíem caigut ens deia "Qui innocents que sou". Llavors, quan ens explicava coses que eren veritat, la meva mare i jo escamades no ens el creiem i llavors s'enfadava. Era una persona molt metòdica, o sigui, en cada moment sabies el que estava fent. Al matí caminava, anava a editorials... això és que algú ha dit que dinava molt ràpid? No, el menjar per ell no era important, però menjava tranquil. No, dinava molt ràpid perquè, a més, després llegia el diari, que a més era un poema, estant ben sentada allí davant, veient-ho llegir el diari perquè tenia unes indignacions i uns cabrejos monumentals i els deixava anar, no? El menjar no està mai present a les seves novel·les i tampoc excessivament a la seva vida, però hi ha una anècdota que la meva mare, per exemple, anava a la perruqueria i un dia, la meva mare era bona cuinera, cuina tradicional, i un dia, perquè ell dinés a l'hora que s'acostumava a dinar i ella si feia tard doncs no passés res, li deixa una cassola plena de fricandó i us puc assegurar que la meva mare no guisava plats petits, sinó que guisava plats abundants i deixa fricandó fet per ella i per ell. I quan arriba a casa resulta que s'ho havia menjat tot. O sigui que no li agradava menjar, però ell anava fent. Bé, no sé, si fas alguna pregunta més... Bueno, us volia parlar d'Infant dels Grans, també, aquest llibre que s'ha reeditat, que és el llibre sobre un dia de la meva vida quan jo tinc 8 mesos. Per què decideixo que s'editi? Quan me'l regala... Doncs jo tinc 15 anys, em fa molta gràcia i em diu, pots fer el que vulguis, Adelaix, el pots editar, te'l pots quedar, és teu. Durant molts anys me'l vaig quedar, però després a mesura que vaig anar-me fent gran vaig pensar que seria interessant publicar-ho per alguna efemèride. Doncs justament aquesta, no? Però per una raó, aquesta visió que es té del pare, doncs aquest pare adust, aquest pare sec de fora, de que la gent tingués l'oportunitat de veure'l de portes a dins. En aquest llibre, doncs, penseu que està escrit el mateix any que ell escriu una obra molt dura, que és Centre per Martina. Llavors és un contrapunt, és totalment un contrapunt. Aquí veureu un pare preocupat pel meu esdevenidor, un pare tendre, un pare que li va fer gràcia un nadó, que a més deia que els nens no li agradaven, només li agradava jo, preocupat per segons quines coses de no fer-me perquè no creixés traumatitzada, es preocupa pel meu esdevenidor, pensa, o sigui, fa tot una... Evidentment, el llibre, escriure un llibre d'una criatura que encara no ha fet l'any, tenia 8 mesos concretament, no té cap interès. El que té interès és com el va farcint. Aprofita per explicar coses de la infantesa de la meva mare, explicar coses del castell. Vull dir que és un llibre que us apropa amb un Pedrogo molt més personal, molt més íntim, i per això el vaig voler publicar. Jo l'he llegit, aquest llibre. El vaig sí, llegir quan, clar, quan sí, em va deixar l'original. Sí. I me'n recordo vagament, però que hi ha inclús una cançó que deia Pim-pom pirulet. Sí, clar. Sí, en el mateix temps que em cantava que aquesta cançó estava escrivint Cendra per Martina. Vull dir que és...
i amb humor, clar. Clar, sí, a més era molt maniàtic de la, una cosa que també m'hi ha fet pensar, era molt maniàtic molt maniàtic amb les coses. La meva mare i jo, si ens fèiem una ferida, ja no hi dèiem, perquè ja ens portava directament a urgències, però una cosa, clar, era maniàtic només per segons quines coses. Ell anava al mercat de Beny i portava llibres que no se sabia d'on venien, amb això no ho era de maniàtic. Llavors era maniàtica la meva mare. Me'n recordo un dia que estàvem a Tàrrega, que van començar a sortir unes coquetes que ens picaven negres, i la meva mare li deia, això són dos llibres, els hauràs de netejar. I el meu pare ja se li posaven els peus de punta pensant que la meva mare li podia tirar els llibres per la finestra. Perquè era molt metòdic. Al matí, degut a la malaltia, doncs caminava tot el matí, es dinava a casa, no sé si era dos quarts de dues o les dues, i després ja es tancava el despatx fins a les dues de la matinada. I en aquest temps doncs llegia i d'allò, i traduïa i feia la resta de coses i escrivia. I a les dues de la matinada se n'anava a dormir, però sempre era molt metòdic. Un parell de vegades a la setmana anaven al cinema, a la filmoteca, i eren totes les disbauxes que es permetia. Per tant, no matinava. No, s'aixecava a les 10 del matí. Bé, per acabar, llegiré la intervenció d'en Josep Vallverdú, que es titula Pedrolo en el record. El 1993, al castell de l'Aranyó, llar pairal de Manuel de Pedrolo, en el 75è aniversari del seu naixement, després d'inaugurar una placa a la façana, vam abocar en diferents parlaments la seva figura. El castell feia temps que no era habitat per la família, que vivia en una senyora casa a Tàrrega, al carrer Major. L'havia conegut a final dels anys 50, gràcies a Lluís Trepat i Guillem Viladot. Els meus contactes personals amb ell, fora d'una visita a Calvet Nou, tingueren sempre lloc a Tàrrega, als estius. En desplaçava amb velomotor els 13 quilòmetres de carretera polsosa que separaven el meu poble estival de la capital de comarca. Ell em rebia en un despatx de persianes abaixades. A l'estiu, l'Urgell és un fogueral, on m'exposava la feina en curs i la que li quedava per fer. Molta, molta. Traduïa i escrivia contra la bogeria de la censura, que li retenia mesos i mesos les obres i les autoritzava sense ordre cronològic. Particularment dolgut estava de la barrera prohibitiva aixecada al seu teatre. Un censor li va arribar a dir que aquelles obres tan crítiques i avançades no les veuria mai autoritzades, que els portés vodevils ben frívols, que allò passaria fàcilment. Era taxatiu en l'exigència amb ell mateix i amb tothom. Si havia de condemnar, emprava una ironia tallant. A voltes ens reuníem amb d'altres amics al Targarí Parc de Sant Eloi. I el seu compacte credo nacional, rotundament transparent, ens reconfortava. Més tard, quan dirigia la col·lecció La Cua de Palla, vam renovar el contacte perquè hi vaig traduir 9 obres i més d'una vegada jugàvem a qui dels dos trobava millor títol al llibre traduït. Ell coneixia l'anglès i en llegia força obres, estava al corrent. No l'em preocupava però la pronúncia. Quan a la creació em repetia a tall de consell, el text narratiu o assagístic és per damunt de tot estil, estil, estil. És el mateix que Einstein deia del cinema. Més ençà només vam relacionar-nos per carta, jo ja vivia lluny, i la col·lecció de missives la vaig passar a Xavier García, que tingué cura d'editar tota la correspondència de Pedrolo. La profusió de la seva novel·lística, mai estudiada del tot, entelà una impressionant producció d'articles d'opinió, en els quals hi ha tanta doctrina genèrica com confessió personal. El seu credo ens és avui tan útil com ens havia estat, en temps encara de franquisme, encoratjador. Si el Pedrolo escriptor és una figura gegantina de la nostra literatura, com a teòric literari i patriota no li va la saga. I aquí acaba la intervenció d'en Josep Vallverdú. Anem a passar tot seguit al torn de rèpliques i contrarèpliques. S'han dit molts aspectes interessants, si tenia sentit de l'humor, si quan el trobàvem pel carrer ens atrevíem a dir-li alguna cosa o no. Jo sé que a la de l'Ais n'hem parlat i ell estava content que cridés l'atenció. En Carbó s'ha deixat alguna cosa al tinter,
l'Àlex també volia parlar de la Casa Museu, doncs obrim el torn i comencem? Tenim uns 20 minuts. 20 minuts? Jo només volia dir una cosa. De la mateixa manera que va renunciar als 500.000 pessetes del Premi d'Honor, que em sembla que us haurien anat molt bé per la vostra economia, vull dir que així és, va guanyar un altre premi sense saber que s'hi havia presentat, que és el... una vegada va saber que n'havia guanyat una a la impensada, un de francès, el Primer Idian, a llibres publicats per la novel·la Joc Tapat. El va presentar a l'editorial 3 i 4 sense dir-li res amb ell. I un dia rep la notificació doncs, que havia guanyat aquest premi. I llavors havia d'anar a França a cobrar-lo i va optar per la via ràpida. Va dir als organitzadors que li proporcionessin llibres francesos, i va donar la llista d'autors o així, i els hi anaven enviant de mica en mica. De fet, em sembla que el que va dipositar són els diners a la llibreria catalana que hi havia a Perpinyà, sí, i ells sí. Li anaven enviant les noves edicions de llibres, sí, que venien, sí, sí. Llavors ell feia comandes i llavors li enviaven els llibres, sí, sí, i anaven, sí, descomptant, sí, d'aquests diners. Sí, sí, d'acord, molt bé. No, jo he esmentat el llibre, el llegir, Pedrolo, una mica en relació a l'inici de la jornada d'ahir, en el sentit de la diferència que sentíem en el moment que publicàvem aquest llibre, que era una reivindicació absoluta d'un nom difícil en aquell moment, al canvi del moment que estem vivint ara. És a dir, per això jo ho he dit, és a dir, aquí hi ha molt, i Arbonès, Campmany, Carbó, Coca, Faulí, Ginés, Graells, Moles, Triadú, Vallverdú, Alcover... però en aquell moment, i per això, és a dir, era edició 62 i el compromís de l'edició 62 i la potenciació de l'edició del llibre, però no és que fos una situació a la desesperada, però una situació de reivindicació molt clara d'una persona que en aquell moment possiblement no tenia un consens massa ampli. I llavors era per això que jo vaig dir que el sentiment d'aquell moment al sentiment d'avui és absolutament diferent. És a dir, que avui trobes un ressò, aquest centenari que s'està celebrant, i també la Marta em sembla que ho deia aquest matí en l'enquesta que jo responc, és evident que un centenari, és a dir, que quan tu, els contemporanis d'un autor tenen unes claus d'interpretació que modulen l'anàlisi i la valoració d'un autor. Els que venen després aquest context ja no el tenen i només valoren l'obra per context de l'obra que té. Per tant, sempre la prova d'un autor és la generació que ve després. I si això i aquest lligam es produeix, aleshores l'obra està salvada. Amb quina majoria o minoria, això és difícil de dir, però estem dient que hi ha alumnes que estan fent tot el seguiment. Però jo he esmentat això per aquest sentit de dir, en el moment en què es publicava era una situació molt més crítica que no la recepció que avui té l'autor. I em sembla que això era interessant de dir. La segona era que en el moment ahir, sortint d'aquí, vaig anar a comprar la biografia, i també l'Abel Savalla, el concepte que dona títol a la biografia és la llibertat insubornable, que lliga amb aquell radicalment la llibertat. Per tant, el concepte de llibertat em sembla que està molt clau amb el que era. El Guillem Jordi Graells ha dit que ha parlat de la presentació d'ahir on ens vam retrobar amb el llibre i la biografia del Xavier Romeu. El Xavier Romeu va morir en 43 anys l'any 83. Jo he mirat l'índex de darrere i la cita de Pedrolo té 40 referències. És a dir, amb una biografia d'una persona del 70 que era independentista clar en aquell moment, jo no, evidentment no ho he pogut identificar, però això passava ahir quan nosaltres estàvem fent el congrés aquí, o el simposi. La biografia del Romeu comporta 40 cites a Pedrolo. S'ha d'identificar, per tant, és viu. En el moment que jo comprava això ahir, vaig veure aquesta lletra Para la batalla, memòria literària de l'esquerra independentista, que jo no coneixia, que és la mateixa editorial que publica la biografia del Xavier Romeu, i evidentment darrere hi ha els noms de referència de l'independentisme d'una generació, i Pedrolo hi és, Pedrolo més compromès políticament. Per tant, la seva referència està allà on segurament ha d'estar. Pot estar en molts llocs més, però no deixa d'estar on ha d'estar. Per tant, em sembla que és important. I llavors això lliga amb el que hem dit del joc que es va produir el primer dia amb el regidor de Cultura de Tàrrega, en el qual jo vaig plantejar si pot haver-hi aquesta aliança entre la Casa Museu de Tàrrega i Conca Vella. I aleshores la resposta no està aquí, però a porta tancada, és a dir, quan després es va produir, jo em vaig apropar amb ell i vaig dir quin és el problema. Jo no els conec, no sé de l'aix quins són els problemes. El problema que ell em va dir a mi és de diners, és a dir,
Diputació de Lleida no juga prou fort perquè això es resolgui. És el que va dir. Jo no sé si és cert o no és cert. És el que em va dir a mi. I llavors això lliga amb el fet de dir que la Casa Museu de Tàrrega amb el Concavell a Castell pot ser un centre d'estudis petrolians, però a la vegada potser, i això no ho dic, però ho dic, pot ser un centre d'estudis de la literatura de Ponent. És a dir, que Pedrolo sigui pont per retrobar uns escriptors que lamenten que la Panadella, malgrat l'autopista, encara existeixi. Jo crec que no existeix tant com abans, però, per exemple, amb això que jo he dit abans d'aquesta presentació dels dos llibres de poesia i novel·la 2015-2016 publicats per Fonoll, que reuneixen unes trobades que es produeixen a les Garrigues, que Coca coneix i que la Lluïsa també coneix, doncs va tornar a sortir la consciència de l'Institut d'Estudis Lleidatans de que Lleida està, o Barcelona està d'esquenes a Lleida. Aleshores, els poetes, els escriptors que vivien allà es lamentaven novament d'això. Una casa Pedrolo que estudiés Pedrolo i fos pont per la literatura de Ponent potser justificaria que una diputació com la de Lleida s'avingués a donar els diners que ara no dona. Per tant, jo ho dic com a lluita per intentar trobar el desobligador del per què aquesta casa museu encara no està activa com hauria d'estar. Volia puntualitzar una cosa respecte a la Casa Museu. Ja he dit que tu saps més que jo, perquè a mi ni tan sols m'han assabentat de... Deia el matí, eh? Sí, bueno, però jo me'l vaig trobar la setmana passada per Tàrrega i tampoc em va dir res. Vull dir que el desencontre amb l'Ajuntament és bastant evident, no? Però volia puntualitzar que aquesta falta de diners que tenen, jo ja hi estic d'acord, tots estem, o sigui, ja sabem com estan intervingudes totes les nostres administracions, no? Però jo regalo la casa, no la venc, eh? Sí. És bastant diferent, o sigui, evidentment que hi ha d'haver una intervenció perquè s'ha d'adequar que es pugui visitar, però en cap cas vull dir que quedi clar que jo pretenc fer un negoci d'això i embossar-me uns diners, al contrari, l'estic regalant, eh? I l'únic que obtinc és una no resposta, un silenci per resposta. No, per això dic que sí. És a dir, jo ho sé, no solament regalar la casa, sinó que tot el que hi ha a dins, que és tot uns vestuaris... donat a la vila de Tàrrega. Tot el que s'ha donat en anys anteriors, que això tampoc ho tenen en compte. O sigui, ells estan obsessionats amb el fons documental de Concavella, que volen que torni cap a Tàrrega i no hi tornarà. Està ben dipositat allí. Tàrrega té molts altres elements i ha donat moltíssimes altres coses. I a més, això, s'estic oferint una casa perquè es museïtzi. Vull dir que tampoc no es poden queixar. Per això dic que no sé si el centenari ha de significar una mobilització d'algun tipus, de trucar les portes que calgui. Això ha anat a pitjor, diguéssim, perquè en un moment que semblava la decisió municipal i no sé què, però... Però bueno, es pren per un motiu. Hi ha una comissió més Pedrolo que van punxant i van fent activitats. I llavors hi ha una moció, es veuen, bueno, de fet es van entrar a l'Ajuntament diverses cartes que no se'ns van contestar, i pressuposo que per la pressió popular... un dia amb una moció d'aquestes ho aproven, perquè aquesta moció és d'abans de desembre. Algú de vosaltres m'ha trucat? Doncs ells tampoc. No ho sé, d'abans de desembre. De totes maneres, clar, el pare fa 28 anys que és mort, tampoc em desesperaré ara, han passat 28 anys, em desesperaré per uns mesos. Però crec que va ser obligat, o sigui, per fer aquesta és la meva, poder estic, millor que estigués totalment equivocada, no? Però aquesta és la meva impressió particular. En aquest moment, tant l'Àlex com jo no paràvem de rebre correus parlant d'aquest tema, no? I que semblava que en aquells moments estaven molt interessats. Jo, quan no he tingut cap contacte per aquest tema, cap, ni un. Reivindicar això és un bon final, reivindicar la casa. No, jo no, de la meva intervenció, com que he volgut anar molt ràpid, potser s'ha quedat la impressió de que jo pensava que era, sí, jo dic que era la imatge que es donava, però que efectivament les vegades que havíem parlat era una persona amabilíssima, transparentíssima, i l'únic que, com a seguidor, que sabies que tenia aquest règim espartà
et sabia com greu, perquè si sortia a caminar, sortia a caminar. No tampoc era aquella l'aturessin a cada cantonada. I si anaves allà, doncs es tractava de resoldre algun tema. I una de les entrevistes jo li vaig plantejar sobre la novel·la que havia sortit, que ara no me'n recordo quina era, pel Siero, i em va dir... escolta, digue'm el què i jo t'ho envio. I li vaig dir tres preguntes i ell em va acabar enviant un paper groc que tinc, d'aquests com de còpia, mecanografiat, amb les respostes, o sigui que va ser l'entrevista que em va sortir més fàcil de fer del món. Però vull dir que, per tant, amb una disponibilitat... absoluta. I aquella noia que abans preguntava sobre la teoria i tot això, clar, hi ha aquest llibre de Si em pregunten, responc, que és un primer material. Segur que no, vull dir que segur que no és totes les entrevistes que li vam arribar a fer i a martiritzar, però que sí que allà hi ha un gruix d'opinions sobre temes més generals o sobre coses en particular. Si ja estava treballat. Ah, bueno, si havia... Però es tracta d'espigolar una mica per tot. I en els dietaris i a tot l'article, etcètera. A tot arreu es treuen coses, no? Però ella es va enfrontar, és una alumna de la facultat, no? Es va enfrontar amb la idea de fer Pedrolo, li va fer molta il·lusió i tal. Quan s'hi va enfrontar va veure que allò era una obra magna i va quedar estorada. I aleshores va tirar més per aquest cantó, per les opinions crítiques al voltant de la literatura i tal de Pedrolo. Per això a ella li interessava saber si Pedrolo havia fet teoria pura i dura, si havia escrit articles sobre teoria i tal, i esclar, això, poc. I ara li vam dir que havia de treure-ho d'altres llocs. Jo no sé si voldria parlar un moment del got d'aigua. No, era una manera de dir, clar, el 71, dos anys abans de que sortís el llibre sobre el Pedrolo, jo havia fet un llibre similar sobre el Brossa. I amb el Brossa ens vam fer amics, i vam ser amics fins al dia que es va morir. Amics d'anar a sopar junts, de venir ell a casa, i jo a casa d'ell, etc., quan tenia casa. Amb el Palau i Fabra, molts anys després, va passar exactament el mateix, i amb el manual de Pedrolo no va ser possible. Però això no vol dir que no fos efectivament, com deia aquell, en Jordi Grells, una persona molt generosa, perquè, esclar, amb unes dificultats econòmiques, com és evident que tenia, amb una feinada enorme que era un projecte. No és que tingués feina perquè se li havia acumulat, sinó que tenia un projecte. Que de cop apareix un jovenet de 24, 25 anys i que li diu, escolti'm, jo vull llegir tot el que té vostè inèdit i vull fer un llibre sobre vostè, i em va obrir realment les portes de casa seva. Hi havia un dia a la setmana, que ara no me'n recordo quin dia era, però que jo hi anava un dia a la setmana i aleshores li tornava els inèdits que m'havia deixat per llegir, me'n donava més, jo li feia unes preguntes, etcètera, etcètera. I, bueno, vull dir que és veritat que mai em va dir vols prendre un cafè, vols prendre no sé què, però és que suposo que no tenia temps, perquè anava per feina. I aleshores ens havíem... Però si jo hagués tingut set i li hagués demanat, segur que me'l donava. Volia fer una apreciació amb això del sopar. No anava a sopar mai a casa de ningú, ni venia ningú mai a sopar a casa nostra. De fet, un amic seu que un dia ho va convidar, ell li va dir, no, és que jo sopo amb la meva dona. I ell li va dir, no, és que el convit també és per la teva dona. Diu, no, és que la meva dona i jo sopem a casa. Alguna intervenció més? Preguntes? Qüestions? Dubtes? Bé, jo que sóc de Lleida, no m'estranya gens el que està passant a Tàrrega amb la Casa Museu.
diguéssim que antropològicament entenc perfectament el que passa, perquè també sorprèn que a 2018 no hi hagi una casa museu Màrius Torres a la ciutat de Lleida, quan hem celebrat el 2010 el centenari del naixement, i ara estem l'any passat va ser també una doble efemèride de Màrius Torres, i a dia d'avui segueix sense haver-hi projecte de casa museu, que es va anunciar amb bombo i platillos, que dirien en castellà, pel centenari, i encara no havien projectat la casa museu, que a l'any 2011, que era no sé què del Granados, també projectava una casa museu de l'Enric Granados. És a dir, que això és foc d'encenalls. Vull dir, les cases museus serveixen per fer titulars, però després, a la veritat, no sé què passa a Ponent, que no hi ha forma que tirin endavant. I ja, vull dir, ja m'estranya que s'hagi pogut fer, que sigui possible i sigui una realitat el Pardal del Viladot. O sigui, ja és l'excepció que confirma la regla, però és que no hi ha cap altre autor a Ponent, crec, que tingui un centre d'aquestes característiques. Ara hi ha el Museu Pedrolo al Castell, però com a espai específic i propi no n'hi ha cap altre, crec. Potser m'equivoco, però jo diria... O a Menàrguens. Hi ha l'espai Pedrolo a Segarra, sí, a Concavella. Sí, sí. Però a Menàrguens, que tenen el Xuriguera, tenen Joan Barceló, etc., tampoc hi ha res que dignifiqui la memòria d'aquests escriptors. Ja, vull dir, és que no és que sigui Tàrrega, és que això és... No sé què passa a Ponent, però passen aquestes coses. Llavors, els escriptors estan en aquestes condicions, que en un altre lloc seria la punta de llança per un Menàrguens tenir el Xuriguera, Joan Baptista Xuriguera, que és el best-seller de la llengua catalana amb la conjugació dels verbs. Ja no és per això, seria un punt de turisme cultural i escolar. I no hi ha res. I bé, no és desànima, però és que a mi m'emprenya molt que aquestes coses no tinguin endavant. En canvi, fem parcs del cinema que no serveixen per a res, i llotges, i bé, no sé. Hauries de posar, de totes maneres, amb un parèntesis, a la Segarra. La Segarra, des del primer moment, va estar al costat del pare. De fet, fa aquest any serà la 13a edició d'un premi literari que organitzem, amb 7 setmanes que el precedeixen d'activitats, i sempre va estar present, doncs, fer alguna cosa, un espai Pedrolo o un centre d'estudis o el que sigui. No hi havia diners, però quan un té interès, aquests diners surten, i va sortir una subvenció europea, i amb ell ens vam acollir, i gràcies a això es va poder fer l'espai Pedrolo, que a més ho vam fer a través d'agricultura, perquè era una subvenció per dinamitzar zones rurals. O sigui, que vol dir que quan es té interès en una cosa es busca i es troba. De fet, quan vam inaugurar l'espai Pedrolo van vindre del Departament d'Agricultura i no de Cultura, i la gent em preguntava què hi feien allí, no? I bueno, doncs hi feien això, perquè el projecte es va fer gràcies al Departament d'Agricultura. Sí, jo en aquest sentit voldria fer-vos una pregunta a tots els membres de la taula, i és, vosaltres que teniu aquesta perspectiva històrica, quina consideració penseu que han tingut les institucions, vull dir, les institucions catalanes, respecte a la figura de Pedrolo? Com valoraríeu, com faríeu un balanç ràpid sobre la consideració que s'ha tingut de la figura de Pedrolo en general? Jo no m'atreveixo a contestar això, perquè és que... És que normalment no hi ha cap consideració envers ningú, normalment. És que perquè celebrem el centenari, però ens hem passat una pila d'anys que només hi havia el mecanoscrit. I ara suposo que és gràcies també a aquests mitjans moderns d'impressió, que es poden fer tirades molt curtes, que els editors s'atreveixen a publicar aquestes 25 o 30 novel·les noves, bueno, noves, velles, oi? Però és que... A veure, ara també es parla una mica de la Roig i de la Campmany per motiu d'aniversaris, però és que per això no és solament una cosa nostra, sinó que passa a tot arreu, perquè
el Premi Nobel de Literatura és el guardó més important que hi ha al món per al món de la literatura. I si ara aquí ens fessin dir el nom dels últims 4 Premis Nobel, diríem en Bob Dylan només, em sembla, no diríem res més. Si la feina és per sobreviure els que estem vius, doncs el culte als difunts ja es produeix de tant en tant, però és que la feina és sobreviure, eh? És que és això, em sembla a mi. I les institucions doncs es preocupen d'altres coses, eh? I el poble doncs se'n va omplir el camp del Barça, i els tiratges dels llibres doncs cada vegada són més minxos, eh? Què hi farem, no? Si les coses són així... Jo penso que... Complemento el de Nasser, el Sebastià, en aquest llibre pregunta per què creus que Pedrolo és un autor oblidat? És el que pregunta. I jo li responc. La pregunta es podia reformular preguntant-nos, per exemple, si Joan Oliver Perequart és un escriptor oblidat, o és Maria Aurèlia Campmany, o és Joan Perucho, o és Pere Calders, o és també Salvador Espriu, Foix, Vinyol i Bartra, tots els que vulgueu. Amb l'Espriu, quants diners hi va posar l'administració? Vull dir, l'administració agafa un i el potencia molt. Sí, no, bueno, doncs això segueix que la institució de les lletres crec que és més sensible ara que fa uns anys i que per tant és més activa i que segurament els centenaris que estem vivint Campmany i Pedrolo respon a l'interès que hi havia amb la direcció anterior de la Laura Borràs, que ha quedat interrompuda pel 155 perquè el pressupost estava a zero, un dia van obrir, això ho va explicar la mateixa Laura, a setembre van obrir el compte corrent i allà on tenien uns diners posava zero perquè era una institució intervinguda. Aleshores la Laura Borràs ara és diputada al Parlament i per tant en aquest moment jo parlava amb tu, Míriam, i per tant estàvem sense presidència a la institució de les lletres. Crec que la pregunta de les institucions, una cosa és la vida política, que a més també sabem que l'independentisme ara té un sentit de col·lectiu que no tenia fa en els anys 90 quan ell va morir, per tant era un escriptor, si no proscrit, difícil o complicat o complictiu, i ara és diferent i per això possiblement també l'acollida és més gran, però la realitat és aquesta. Crec que la institució dels lletres darrerament ha fet més bona feina i el que passa que en aquest moment que torna a tenir, però que em sembla que ens ho podrien explicar, no hi ha pressupost per l'any que ve, els pressupostos d'aquest any estan limitats, etcètera. Vull dir, en un moment respon a la situació política que s'està vivint de paràlisi. Però jo diria que el fruit que estem vivint d'aquests centenaris és una certa aproximació i d'interès a les figures. Aquest silenci ja es produïa abans que hi haguessin tots aquests fets. Sí, no. Ja, jo us explicaré sobre el Teatre Nacional. El Teatre Nacional és un teatre de tots, no? Ho paguem entre tots, un teatre públic. Doncs el Teatre Nacional fa uns anys va anar algo fàcil. El pare va escriure, si no m'equivoco, 16 o 17 obres de teatre que a més són d'una total vigència i actualitat, no? I se'm proposa adaptar un manuscrit. Però bueno, ja els hi vaig contestar, evidentment, vaig consultar-ho amb el Coca, perquè a més això es fa molts anys, jo m'havia caigut tot el llegat a sobre i anava bastant despistada, i el Coca em va dir molt encertadament: faràs un flac favor en el teu pare, i així vaig comunicar-ho al Teatre Nacional. Però penseu també que, per exemple, Maria de la Rodoreda, la Rodoreda també escriu teatre que hi adapten a la plaça del Diamant, per exemple, i em sembla que a més era musical, no? No? Pues quin va ser? També van adaptar un clàssic... que estan... Clar, llavors jo... Joan Oliver, o sigui que no... I Joan Oliver, també el Joan Oliver doncs va fer un espectacle sobre la seva biografia, no sobre el teatre de Joan Oliver, que té... d'autors estrangers inconeguts, amb obres insuportables algunes, i en canvi costa molt programar obres nostres, no, del 20 i del 19, i del, vull dir, costa molt, molt, molt. És increïble, però és així. Jo volia dir que el... Volia dir una cosa, perquè els números canten. Quin tant per cent la Generalitat disposa a cultura? És que, a veure, i dintre de cultura, quin tant per cent dedica als escriptors? És que, a veure... Crec que el pressupost del Departament de Cultura és mínim, i potser per això és un dels que s'ha notat menys que està intervingut, perquè si ja tenies poqueta
poqueta cosa. Sí, però em sembla recordar que era un 3%. La pregunta que feia en Foguet, siguem seriosos i no ens deixem... ara tenen una excusa de que no es facin coses per la intervenció del 155 la mare del Tano, però el Pedrolo va morir l'any que va morir, l'any 90. Fa 28 anys. Per tant, vol dir que hi ha hagut molts anys de pujolisme, per exemple, que això sembla que el pujolisme ara ja no se'n pot parlar perquè abans era el pare de la pàtria i ara dissimulem perquè resulta que Déu-n'hi-do, ell i la seva família i la Ferrussola la primera, però si s'hagués de reeditar el llibre del Jordi Coca, del Pedrolo, jo li diria, canvia-li el títol, posa-li Pedrolo incòmode, perquè és sobretot el que ha estat durant molts anys. I també, i això ha sortit molt aquests dos dies, compta amb aquesta reivindicació, que ara mateix tu l'assenyalaves, Àlex, del Pedrolo, però el Pedrolo independentista, del Pedrolo polític. Dius, i ahir sortia, i em sembla que ho deies tu mateix, Coca, de compte que aquesta reivindicació del Pedrolo polític, del Pedrolo independentista, no ens sepulti el Pedrolo escriptor, que és... No, jo estic d'acord. Penseu una cosa, quan ell es mor em trobo una sèrie de quartilles escrites que ens imaginem perquè estan sense datar, però per algú que explica sobre la seva, parla sobre la seva obra i com li agradaria ser recordat. Llavors, doncs, per les obres que menciona, doncs, ens imaginem que va ser el discurs del Premi Sant Jordi per Balanç fins a la matinada. I com li agradaria ser recordat? Diu, no com un simple creador de ficcions, sinó que com un català que per sobre de tot va restar fidel a la seva terra i a la seva llengua i que com que no podia servir-la d'altra manera, la dotar d'uns centenars de personatges. Jo crec que queda ben clar que ell volia estar vinculat a una posició independentista, no? En aquest... Això és claríssim. Llavors, però vull dir que està bé vinculat, o sigui, si ell ho volia, està bé. Està molt bé que volgués ser recordat, i més en aquells moments de la Negra Nit i quan havia escrit una part només de la seva obra, que volgués ser recordat com a això. I a més són aquelles declaracions que segur que traeixen una convicció molt íntima i que són molt emblemàtiques. Però després hi ha la realitat d'una obra literària enorme, ingent, que seria una llàstima que ara que hi ha la possibilitat de que reviscoli i ressorgeixi, acabés només interessant els que estan interessats per aquest vessant polític independentista del Pedrolo. I jo sóc independentista de tota la vida, o sigui que no em molesta en absolut l'independentisme del Pedrolo, que ho era quan ho érem quatre gats i el cabo, eh? Vull dir que jo vaig haver d'escapar-me de la famosa ràtzia del juez Garzón l'any abans dels Jocs Olímpics. Vull dir que a mi que no m'expliquin milongues, i en aquells moments quan fèiem gestions en l'entorn pujolista tothom mirava al cel, començant pels que després han volgut ser líders d'això. Però el que passa és que, per tant, ell ha estat un incòmode perquè tots els articles, totes les reedicions, a més els arreplecs d'articles que havien sortit a posteriori, doncs posaven molt en evidència la trampa que havia estat aquest autonomisme i aquest regionalisme de la situació dominant d'aquests quart de segle que vam tenir el molt honorable Pujol i això és una dona que van ensinistrar molt bé els nens, perquè hem vist com han sortit. De tota manera, també hem de tindre... I tu, en canvi, has sortit d'una altra manera. Veus? De tota manera, també hem de tindre en compte que la part de la seva novel·lística és totalment política. Tots els llibres que hem tret d'ara, la tetralogia de la Terra Prohibida, Acte de violència, milions d'ampolles buides, hem posat les mans a la crònica, que l'Anna i jo fa dos dies que ens la... encara estem en xoc al tornar-la a rellegir, per tant... Vol dir que n'hi ha molts tocats pel foc, també és reivindicativa. Jo penso que tota aquesta obra que és reivindicativa, el que vol dir el Guillem... No, no, sí, sí. És que
té també un valor literari intrínsec en ella mateixa. Sí, i que estem vivint en una situació que correm el perill que el vessant independentista no ens deixi veure que allò que és indestriable, evidentment, en la figura de Pedrolo, una cosa de l'altra és indestriable i tots ho veiem i ho diu la Bel Savall a la seva biografia, etc. Però també té un valor literari pur en ell mateix. No? I una mica suposo que ell el que vol dir és això, no? Que ha coincidit, o sigui, si aquest centenari hagués passat en unes circumstàncies diferents, tot hauria estat diferent, segurament. Potser l'eco de l'any Pedrolo també seria diferent, qui ho sap, potser sí, però potser literàriament estaria, el debat literari estaria més al centre de tot el debat pedrolià. No? I suposo que ell va una mica per aquí. Jo també ho crec, això, no? Que no hem de perdre l'ocasió de reivindicar la vàlua literària de l'obra del pare. No? De totes maneres, ell també va dir, en un moment donat, que la seva literatura havia estat molt diferent si la situació del país hagués sigut d'una altra. Em sembla que ha quedat clar que és múltiple la visió que hi ha fent. No? A mi em preocupa una cosa. Ahir parlava que sóc docent, com a docent, però ara també com a lectora. Jo havia estat una lectora de les obres clàssiques, El mecanoscrit, El joc brut, Trajecte final, punt. I d'ençà de l'inici de l'any que m'he posat les piles i he començat a llegir altres coses. No? Llavors he descobert el Pedrolo, crec, autèntic. Aquest Pedrolo que ara comentava, o més combatiu, més polític potser. Llavors a mi el que em preocupa és com fer arribar aquesta obra als que s'inicien, els que potser han llegit El mecanoscrit, és clar, perquè si només ens quedem en aquesta línia del mecanoscrit o del joc brut, clar, jo ara parlo per exemple amb els meus estudiants, lògicament no els faràs llegir molta més cosa, no? Però algú altre que potser creguis que podria valorar aquesta obra, com ho fem? Com traspassem aquest llindar? Perquè llavors hauríem de parlar, no sé qui ho esmentava aquest dematí, que havia estat, que havia dit lector 1, lector 2, lector... O sigui, nivells de gradació en els lectors, segons la dificultat de l'obra o segons la temàtica. No sé si m'explico el que vull dir. És a dir, a mi també em preocupa això, perquè jo, evidentment, com a lectora autònoma, aniré llegint, aniré descobrint, no? Però penso que s'hauria de passar o traspassar aquesta línia de les tres novel·letes més, també més fortament publicades i reeditades, que no pas doncs, tota la resta que hi ha al darrere, no? Que és la gran feina que ha fet. Et recomano aleshores, dins d'una col·lecció juvenil d'edicions 62, amb propostes didàctiques d'Anton Carbonell, que introdueix el Pedrolo polític i a partir d'aquí, a batxillerat jo he fet llegir Acte de violència, per exemple. Però no em referia tant a l'àmbit acadèmic, eh? No em referia tant a l'àmbit acadèmic, sinó en general. En general. Sí, ja ho sé, no, perquè no em referia tant des de la perspectiva meva de l'institut, sinó en general, en lectors que tu puguis dir, escolta, mira, llegeix aquest llibre i no sé si m'explico. Tota la feina que esteu fent vosaltres, l'Anna i la Baix, penso que és boníssima, que treballeu moltíssim, amb moltíssim entusiasme, i la sort que té Pedrolo és haver tingut una filla com tu, perquè si no, amb aquesta energia, penso que esteu fent molt en poc. Bé, de fet, jo penso que el que és important és que avui dia, o sigui, fa un any enrere només es trobava el mecanoscrit a les llibreries. A finals d'aquest any hi haurà 28 reedicions noves, o sigui que no teniu excusa per no llegir Pedrolo. Acabem o puc dir una darrera cosa? Acabo jo? Ah, molt bé, molt bé. No, de veritat ella volia dir un'altra cosa. Que el Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya, intervingut també el Departament de Cultura, està participant en tota la divulgació, tant de l'any Pedrolo com de l'any Capmany, de l'any Abelló, de l'any Carles Flages de Climent, de l'any Fabra, per tant, de l'any Pàniker, la divulgació de, en aquest cas potser et contestaria tu, no? Els clubs de lectura i les conferències dels especialistes contribueixen també a obrir més el ventall de les obres susceptibles de ser llegides, no? Crec.
és el nostre paper i el fem encara que estiguem intervinguts. Jo volia dir una cosa polèmica, però sóc al darrer de dir una cosa positiva. Converteixo el que pensava en una cosa positiva. Volia fer l'avvisador d'incendis i dir molta, molta attenció, perquè jo estic perfettament d'acord amb la Delais, però per una ragió, per una raó dei principi. Al principi è che non si può disconnettare letteratura e ideologia. E chi disconnetta letteratura e ideologia disconnetta letteratura e pensamento. E io a ciò, come estrangese, oggi non mi sa chi. È impossibile un dibattito da che tipo, ah no, MD, tre ore l'ideologo perché può fare un'amica di po' e salvare l'itterato, fuori da chi? È sa chi che la facoltà di filosofia è separata dalla facoltà di lettras o di filologia? È la RAO precisa, fin si tot fisica, che dimostra a che sta aspetta. Io credo che al contrario, che a Del Pedrolo endere forse a tutta la parte ideologica e tutta la parte di pensamento sopra la seva narrativa. E che d'espress, se la seva narrativa ha de surti da chi, pote, a ciò sì, a chi sì che sti d'accordo, l'ende fe surti també de maniera differente. Io ricordo che vaci parlare a Mladelai, Sara fa un anno in Migiaci, e gli vaci dire, ascolta, io ho la collezione més famosa de novellas policiacas che fa a Italia e purtroppo a tutta Europa, che sono le famose Giallo Mondadori, no? Al Gialli Mondadori. Tu starias disposata a posare al Pedrolo agli? Perché al posa sagli e agli egescen tranquillamente 30.000 persone senza sapere però che è Pedrolo. O al Pedrolo a desurti fuori da chi non è darrera della bandiera. Questo è il gran problema. Però si sur, come a Pedrolo, surt. È la matescia l'exit che va a tenere la Rudoreda amb la plaça del Diamant a Italia. Va a tenere una sventa straordinaria, nessuno ha saputo spiegare perché, non dico io perché è buona, perché già aveva sortito due svegate se traduzione a Italia e nessuno gli aveva fatto caso. Un dia si desperta al gu e gli avosa passa tutto ciò. Al Pedrolo gli potrebbe passare perfettamente al Matesh. In altri casi io non stico a favore di questa linea, eh? In altri casi se anche dica l'autore, l'autora è straordinaria, è buona, però potrebbe che al formà tutta una collezione al darrera, che al travagliamma, che gli ha collezione che non è produce testus di beristica, che d'espresso chi coglion sa che vuol dire beristica, no? Però ciò è un altro problema, no? A chi cal fe una squantas da che intenso, però soprattutto non femma ciò a casa, non femma la cosa contro nosaltra smatescio, se separemma tutta la parte ideologica del Pedrolo e stemma mattan direttamente un das box autos catalans che de maniera molto clara han posat un'esplicazione metodologica, teorica della seva poetica e del seu pensamento. No, non abbiamo da cavarmi. Entes perfettamente al che has dit e al che has vols di tu, però mira che tutta che texit che te l'ha in Pedrolo e che acabo amb l'elogi, no? E che naturalmente è tot es al 50% tot meriteu i de com t'has mogut. Sì, no, això facciamo l'elogi e tot els altres se'n fadan per enveja, i van tots a favor meu. Però tot aquest èxit que ha tingut ha estat també la manera per com i ho sabut fer-ho, però també per com ha arribat al Pedrolo en el moment en què havia d'arribar. I que després hi hagi hagut 20 anys, 30 anys de culpabilitat de la societat catalana, de la cultura, això no, sóc el primer a dir-ho. L'única cosa és que ara som aquí, aprofitem-ne. És aquesta. Crec que aprofitem-ne pot ser la paraula final. D'acord. Doncs moltes aquestes gràcies. Paraules neutralitzen la pèrdua del Barça amb el Roma. Bé, doncs moltes gràcies i per molts anys, molt Pedrolo i això. Gran any Pedrolo.